Buenas tardes. Continuamos la sesión de hoy, jueves, día 27 de octubre del presente año. Y espero que todos cumplamos con el horario establecido para que luego haya tiempo suficiente para el coloquio. Cuentan de don Miguel de Unamuno que en cierta ocasión, recibiendo uno de los galardones que en su vida obtuvo, en presencia de su majestad Alfonso XIII, comenzó su discurso diciendo que agradecía el honor tan merecido y prosiguió. Y al terminar, se le acercó su majestad y le dijo, pero hombre, don Miguel, es la primera vez que alguien que recibe un galardón dice que se lo merecía, cuando en los demás casos han dicho que no se lo merecían. Y le respondió don Miguel, y seguramente tenían razón. Bien, pues yo soy de los que no me merezco el honor de estar aquí presidiendo esta mesa porque las personas que me van a acompañar tienen mucha más categoría que yo. Pero, en fin, toca lo que toca, gracias a la magnanimidad de nuestro querido amigo Ernest, y voy a cumplir en la medida de lo posible. En primer lugar, va a intervenir la profesora María Ángels Pérez Samper, que nos va a hablar del mundo cortesano en la época de Fernando II. Tienes la palabra. Bona tarda. Jo sóc de les que no s'ho mereixen, però estic molt feliç de ser avui aquí i d'haver preparat aquestes petites pàgines sobre la cort i agraeixo moltíssim a l'Institut d'Estudis Catalans i molt especialment a la persona del professor Ernest Balanguer el que s'hagi organitzat un homenatge o una commemoració, com li vulguem dir, del 500 aniversari de la mort de Ferran el Catòlic, que penso que és un d'aquests personatges de primera línia, no només a Catalunya o a la Corona d'Aragó o a Espanya, sinó a tot el món en el segle XV. Per tant, ell, en tot cas, sí que s'ho mereix. I em sembla molt bé que s'hagi fet i molt agraïda que hagin pensat en mi. Bé, jo parlaré de la cort i en una monarquia la cort constitueix una part essencial de l'estructura del poder i del govern. Estudiar l'entorn cortesà del rei Ferran contribueix, penso, a comprendre millor la seva figura i la seva època. Però el quadre no quedaria complet sense atendre també, encara que sigui mínimament, a l'entorn cortesà de les seves regnes, primer d'Isabel, després de Germana. Els canvis que es van produir en el que era la cort i la manera de conjuminar totes aquestes corts, diríem, primer d'Isabel, després de Germana, contribueixen, penso, a aclarir el procés de creació d'aquesta nova realitat política de l'època moderna que serà la monarquia espanyola. La cort és una realitat molt complexa i polièdrica. És el rei i el seu entorn, és un centre de poder múltiple, econòmic, social, polític, cultural, és un lloc, la ciutat i el palau on resideix el rei, un conjunt de persones, nobles i criats que envolten el rei i el serveixen, és un sistema administratiu i polític a través del qual es governa, és també la clau de volta que manté units els diversos territoris i, d'alguna manera, la punta de la jerarquia social. És un espai de sociabilitat i de civilització, un focus artístic i literari, un centre de patronatge cultural, una referència religiosa. En definitiva, voldria ser un petit món ideal que pretén actuar com a mirall i model de tota la societat i de tot el regne o conjunt de regnes. De fet, pretenia l'exemplaritat, encara que no sempre la va aconseguir, ja que van ser moltes les oposicions i crítiques. S'acusava la cort d'aïllar el monarca en lloc de facilitar la seva plena comunicació amb els súbdits, se li recriminaven les seves excessives despeses i se la condemnava per les intrigues, els enganys, però malgrat totes les crítiques i escàndols que en un moment o un altre podien haver, la cort no era solament un lloc de luxe i de diversió,
era molt més, era un formidable escenari de poder en què el sobirà, protagonista de l'espectacle, era el centre i la cort el mitjà privilegiat des del qual irradiava la seva presència a les seves possessions. Clar, tot això és molt i, per tant, jo diré algunes coses, es podrien dir i s'haurien de dir moltes més. En el marc cortesà, la casa reial era un element essencial. Durant la Baixa Edat Mitjana, cada sobirà va establir la seva pròpia casa, amb la seva organització política i el seu estil de servei, i per això tots van seguir pautes comunes, tot i que van tractar alhora de cercar una certa originalitat que marqués la identitat de la seva monarquia. Les cases reials van organitzar els mateixos serveis, bàsicament eren la capella, la cambra, la cavallerissa, la casa, les guàrdies reials, d'acord amb les principals activitats relacionades amb l'exercici del poder. Els monarques van aprofitar tals oficis per a col·locar al costat seu els membres de les èlits socials i d'aquesta manera mantenir d'alguna manera la integració dels seus respectius regnes. A la corona de Castella doncs es podria parlar que ja a partir del segle XIII la cort es va desenvolupar a les 7 partides del fons de ser, doncs ja es prestava atenció a la cort, per exemple, en el títol 9, que parla del rei i els seus oficials. Però m'interessa parlar sobretot de la corona d'Aragó, que va desenvolupar una cort de gran esplendor. Va ser fonamental la seva organització en temps de Pere el Cerimoniós, les famoses ordinacions, que era sobre el règim de tots els oficials i el conjunt de regles i disposicions per al bon funcionament de la Casa Reial d'Aragó, doncs van ser molt importants i eren destacables a tota Europa, no només diríem en un àmbit més local. I s'ha de dir també que van ser, ja en honor del professor Dallà, que van ser en origen una còpia de les leges palatinae del Regne de Mallorca, que també s'havien avançat a l'hora de, diríem, dissenyar aquest model. Constaven de 4 parts, una primera dels oficials de la cort, una segona i una tercera que parlaven dels oficis i una quarta part de la casa, calendari i festes. I corol·lari d'aquestes ordinacions van ser els reglaments del cerimonial de coronació dels reis i reines de la corona d'Aragó. Bé, si tinguéssim més temps podríem parlar molt, perquè és molt interessant aquest model, que és punt de partida des d'on es desenvolupa després tot el que vindrà. Presentava les ocupacions de la Casa Reial i de l'administració sota 4 càrrecs principals: majordom, camarlenc, canceller i mestre racional, i tota la resta d'oficials doncs estaven subordinats, no?, a aquest esquema, a aquesta diríem, forma d'integració. Eren els oficials superiors de la corona i el que s'ha de dir és que aquest tipus d'organització representava una certa novetat, perquè era diferent de la cort francesa del moment, que era la que havia servit també de model a moltes altres corts, i en aquest cas, en canvi, doncs té una personalitat, diríem, pròpia. L'ordinació de la cort de Pere IV situava d'una banda la casa reial i per una altra la cancelleria règia i la comtadoria. La cancelleria i la comtadoria eren molt importants en el segle XIV i estaven en general sobre el majordom i el camarlenc, que diríem quedaven en una posició una mica més diríem en segon terme, no? L'ofici de majordom estava sempre ocupat per un cavaller noble, que era un nomenament honorífic, però que donava al seu posseïdor un alt rang a la cort i de tal manera que era considerat el conseller, un dels consellers del rei. Tots els altres oficis estaven de servei de la cort, estaven sota aquest majordom, i s'ocupaven de servir personalment al rei, sempre grans senyors, i sota aquests senyors estaven els servidors domèstics. La documentació per estudiar el tema de la cort, tots ho sabem, és molt variada.
S'han conservat ordenances palatines que regulaven els oficis, que establien les obligacions i competències de cada ofici. Existeixen registres de comptes específics per un monarca determinat, a vegades tot el seu regnat, a vegades es conserven uns anys, i normalment en registres de cancelleria i de mestre racional. Però també es podrien consultar i es consulten altres tipus de documents, com els documents de caràcter notarial. I tot això ajuda a dissenyar el panorama de la cort reial, la seva organització, el seu funcionament. Al llarg del temps es van anar introduint canvis en aquest model i modificacions, i al segle XV, la introducció de la Casa de Trastàmer a la Corona d'Aragó, de fet, no va variar essencialment a l'estil cortesà ja establert. Però això els historiadors medievalistes ho saben molt millor que jo. Més complicades van ser les coses en la situació que es va produir en temps d'Alfons el Magnànim, perquè com ell se'n va anar a Nàpols, la cort d'alguna manera podríem dir que es va desdoblar. Va continuar una cort tradicional en els regnes peninsulars, al voltant de la figura de la reina Maria de Castella, l'esposa del Magnànim, però també es va crear una nova cort, diríem, molt moderna, entre cometes, i molt esplèndida, a Nàpols, al voltant del rei. En el següent regnat, el de Joan II, la cort, d'alguna manera, diríem que es va reunificar, perquè, esclar, la cort de Nàpols va continuar a Nàpols, i, en canvi, al voltant del nou monarca, doncs, és quan va funcionar els regnes peninsulars. Ferran va néixer, va créixer i es va fer rei en aquesta cort. En temps molt complicats pels conflictes en el si de la família reial i per la Guerra Civil catalana. Tots sabem que el 1461, a la mort del seu germà Carles, príncep de Viana, Ferran va ser proclamat com a hereu d'Aragó a Calatayud i nomenat lloctinent general de Catalunya el 1462. Durant tota la Guerra Civil catalana, ell d'alguna manera es va implicar, o es va veure implicat, i sobretot es va familiaritzar, diríem, amb el govern i l'administració de l'Estat a instàncies del seu pare, Joan II. I el 1468, tots sabem que es va convertir en rei de Sicília, sobretot en preparació del seu proper matrimoni amb Isabel de Castella, que en aquell moment era hereva de Castella. La Casa Reial d'Aragó va acompanyar sempre a Ferran com a príncep i després com a rei, perquè la realitat és aquesta, no és a on està la cort, és a on està el rei. I la cort sempre segueix i ajuda o col·labora, diríem, amb el rei. Amb l'associació de les corones de Castella i Aragó, a través del matrimoni d'Isabel i Ferran a l'any 1469, va començar a forjar-se una nova entitat política i la veritat és que en aquesta nova realitat en certa manera es va crear una cort conjunta dels dos sobirans, no podia ser d'una altra manera perquè la pràctica ho necessitava, però es va mantenir, i això és molt important, l'existència de les dues cases reials, de la Casa Reial d'Aragó al costat de Ferran, la Casa Reial de Castella al costat d'Isabel. I aquesta nova realitat, que era la nova monarquia dels Reis Catòlics, el que després donaria lloc a això que els modernistes en diem la monarquia espanyola, es va construir sobre aquest acord, però entesa com a forma d'articulació dels diversos territoris, territoris que uns van ser incorporats per herència, els altres per agregació, els altres per conquesta. Aquest acord es componia de tres elements essencials. La Casa Reial, que no només va constituir l'element originari de l'acord, sinó que a més donava entitat i legitimitat a la dinastia, a la dinastia Trastàmara, perquè els dos eren Trastàmara, els consells i tribunals, que representaven la racionalitat administrativa, i que es van anar compaginant d'acord amb les necessitats, diríem, institucionals d'aquest nou poder que estava sorgint, i finalment els cortesans,
que van elaborar la seva pròpia estratègia específica per aconseguir els seus propis interessos, però sempre, diríem, en aquest entorn d'aquest acord. Totes dues corones, la d'Aragó i la de Castella, havien estructurat les seves pròpies cases reials des de feia temps, com hem dit, i no van desaparèixer ni es van fusionar quan es va produir la Unió. Els orígens i evolució de les dues cases reials van desembocar en una nova realitat, però mantenint la seva pròpia personalitat i la seva pròpia autonomia. Però sempre adaptats a les noves circumstàncies. Podríem parlar de la Casa de Castella al voltant de la reina Isabel, que era relativament senzilla, relativament pràctica, però sempre respectant la magnificència pròpia de la reialesa. Però, sobretot, és interessant avui parlar de la cort aragonesa de Ferran, que ja coneixem moltes coses perquè va ser molt interessant la informació de l'obra clàssica de Jaume Vicenç Vives, Història crítica de la vida i regnat de Ferran II, que li va dedicar el tema al capítol final del llibre i en apèndix va publicar una documentació molt interessant de l'Arxiu de la Corona d'Aragó. Després altres historiadors han treballat, el mateix professor Balenguer, quan ha treballat sobre Ferran el Catòlic i el seu regnat, perquè, esclar, la cort sempre surt d'una manera o una altra, i més recentment un professor de Valladolid, Germán Gamero, que també ha fet la seva tesi doctoral i després ha publicat llibres i articles molt interessants. La Casa d'Aragó es va mantenir al costat de Ferran durant la seva estada a Castella, però alguns canvis van haver. En part per la creació de la nova monarquia, ja ho hem dit, però també per el dinamisme de la reformulació dels oficis cortesans en l'època renaixentista. Havien passat de l'època medieval al renaixement i van haver canvis a totes les corts i, naturalment, no podia ser d'una altra manera també a la cort d'Aragó. Un dels canvis més notables va ser l'ascens de la majordomia i la seva influència en la figura del mestre racional. O sigui, que aquest equilibri canvia una mica, no? En part per al traspàs de recursos entre Castella i Aragó, que bueno, els esquemes castellans van influir molt i en aquest sentit diríem, doncs van haver d'adaptar-se, la convivència de les dues cases reials. Això, per exemple, Germán Gamero posa l'exemple de que en 1477, amb la confirmació de Ramon d'Espés com majordom i president de l'ofici de mestre racional general, això era significatiu perquè Espés ja era majordom major almenys des de 1464. O sigui que això era abans del matrimoni i també mantenir-se després del matrimoni de Ferran i Isabel. Per tant, es podríem fer molts comentaris sobre el paral·lelisme entre Ramon d'Espés i Gonzalo Chacón, que era el majordom major i comptador major de la reina, que són personatges que els dos van gaudir d'una gran confiança dels monarques i que van intervindre molt en qüestions polítiques i administratives. És molt complexa i realment és molt interessant anar destriant els moments en què uns influeixen en els altres, per dir-ho així. La Tresoreria General i l'Escrivania de Ració van ser els oficis que es consideren més estables a la cort de Ferran i que van actuar com a motors de la pràctica administrativa. És molt interessant també veure els personatges, perquè esclar, no és només l'ofici i només el càrrec, sinó que cada personatge, segons qui és el que anomenen, doncs, clar, li dona una inclinació o una altra. El significat econòmic de l'acord dels Reis Catòlics seria un tema cabdal, però és molt difícil arribar a conclusions per l'existència precisament de dues cases reials i que no hi ha una administració, diríem, unificada, sinó que hi ha instàncies diverses, tresoreries, comptadories, amb la qual un va, diríem, intentant apropar-se a cada peça d'aquestes, però és molt difícil després de conjuntar-ho tot.
Per al cas de Ferran, doncs, la figura de Lluís de Sant Àngel és fonamental, i per al cas de Castella, doncs, el tresorer Gonzalo de Baeza, que a més hi ha coses publicades, doncs, és molt important. Bé, com el temps passa molt de pressa, i jo una de les coses també que volia incorporar a la meva, al meu treball era veure algun exemple del cerimonial, perquè el cerimonial era una de les formes més reveladores d'expressió de la cort. Els participants, els rituals, l'ordre, el lloc de cada un, les paraules, els silencis, els gestos, tot era significatiu. I una de les cerimònies més expressives era en aquell temps l'entrada reial. I és un tema que a mi sempre m'ha interessat molt i vaig triar aquest exemple. És la cerimònia solemne que celebrava la primera vegada que el monarca visitava la ciutat després del seu adveniment al tron. I concretament hi ha diverses entrades reials, però naturalment la de Barcelona, i és molt interessant perquè és un moment de conversió de la ciutat en cor per la presència reial, perquè com el rei està a Barcelona, la cor en aquell moment és Barcelona. I també com a representació de la trobada del rei i la ciutat, el rei acompanyat de la seva pròpia cor, però la ciutat amb tot el seu cerimonial. A més, Barcelona en aquell moment transcendida a capital del Principat, o sigui que té molts significats. És molt interessant que després de la mort del seu pare, Ferran va tornar a la corona d'Aragó, que estava reclamat des del primer moment. De fet, des de l'any 1473 no havia vingut a Barcelona, i en el llibre de solemnitats i en les rúbriques de Bruniquer i en, bueno, en molta documentació, doncs hi ha informació molt interessant de quan el rei s'apropava a la ciutat de Barcelona, va ser anat a rebre per als consellers i com bueno, es van fer grans preparacions, com un gran cadafal a la plaça de Framenós, davant del Palau dels Montcada, que és allà on es feien les festes, perquè, en fi, es va, diríem que es va fer amb un gran cadafal i a més es va fer embalar la plaça i tot amb draps de llana vermells, però després es va preparar la cadira reial de la ciutat per al rei, coberta de vellut verd amb dos coixins, un per als peus, un altre per seure, i, en fi, dona tota mena de detalls molt interessant perquè es veu, diríem, no sé, que es volia fer una festa doncs, molt brillant. No? El rei es va, bueno, es va dirigir al monestir de Valldonsella, que era un dels llocs que sempre, diríem, elegien per fer, diríem, l'estada abans d'aquesta entrada reial, i l'entrada reial va tenir lloc el dia 1 de setembre de 1479. És molt bonic, molt interessant explicar doncs, bueno, que a diferència del que passarà després, els consellers l'esperaven al Pla de Sant Francesc i ell va entrar des de la Porta de Sant Antoni, no massa lluny d'aquí, i bueno, es va apropar allà i tot el cerimonial i com va en fi, adorar la Vera Creu i com... i com, en fi, després es va fer allà la gran desfilada dels gremis i després va anar a través de Santa Maria del Mar i per al carrer Montcada fins a la cort del Veguer. Va tenir lloc una cerimònia, bueno, un ritual que era molt típic, que els presoners que estaven a la cort del Veguer clamaven misericòrdia al rei, i el rei pues, els hi donava el perdó sempre que no tinguessin instància de part. Després d'allà va anar a la catedral i a la catedral també va tornar a adorar la Vera Creu i va també a venerar les relíquies de Santa Eulària. Com sempre era costum, li van regalar una esplèndida vaixella de plata, que era com un tresor, diríem, i bueno, la ciutat li va dirigir grans lloances afirmant que era de major imperi i senyoria que mai hagi estat rei algú d'Aragó.
i l'esperaven com feien els sants pares amb el Messies. Les esperances eren, en fi, molt altes, després les respostes es van ajornar perquè va trigar una mica, no? Ni fins i tot a convocar les Corts. Molt interessant també és comparar una entrada solemne molt especial que se li va fer a la reina Isabel, a la dona, perquè no era costum, era només el rei el que rebia, no?, aquesta cerimònia o el que protagonitzava aquesta cerimònia. Però la primera visita que va fer Isabel a Barcelona, 1481, doncs el propi Ferran va demanar a la ciutat que li organitzés una cerimònia. I en aquest sentit, efectivament, es va fer. El document diu per complaure al senyor rei que així ho volgué, que s'ho havia demanat. I l'entrada es va fer el 28 de juliol i bueno, és molt interessant també perquè es van fer també moltes decoracions a la ciutat, hi havia una font de la que reixava aigua perfumada i vi grec, o sigui, aquestes coses sempre els agradaven molt. Bueno, la reina va entrar vestida d'una manera molt, en fi, de molt luxe, de brocat i or, i amb una corona d'or adornada amb perles, diamants, balatges, rubins i altres pedres precioses, en fi, una imatge molt, no sé, reial, no?, de molta majestat. La van anar a buscar al portal de Sant Antoni, es va organitzar a la porta de la muralla una representació simbòlica en què Santa Eulària amb uns àngels i sants davallaven per donar-li la benvinguda, però hi ha detalls. Per exemple, sí que és veritat que va entrar sota pali, però el símbol de jurisdicció, que és una espasa descoberta i amb peu, bueno, així en l'aire, això que ho portava el rei no ho portava la reina. La reina no va jurar els privilegis de la ciutat. Si tinguessin temps podríem veure detalls. Però els últims 5 minuts, que em sembla que em queden, a la cort de Ferran i Germana, que també va ser molt interessant i molt esplèndida. Bueno, tots sabem els problemes que van suposar una vegada que va morir Isabel, pues, bueno, la situació de la seva filla, de Joana, i la vinguda del marit de Joana, dels dos nous reis, no? I que precisament d'alguna manera, per, diríem que, no sé, que neutralitzar d'alguna manera el suport francès que se li donava a Felip, doncs va ser Ferran, com sempre, el que es va adelantar i va fer el tractat de Blois i es va casar amb Germana de Foix, que era neboda del rei Lluís XII. Bueno, la festa no es va fer la Corona d'Aragó, perquè en aquell moment estaven a Castella, però l'arribada diríem, de Joana i Felip a Castella, doncs va fer que Ferran es retirés de Castella i tornés a Aragó. El canvi de la cort en tot aquest moment, i estic resumint molt, no sé si és prou entenedor el que dic, va ser molt transcendental, perquè es van desglossar llavors les cases d'Aragó, la casa d'Aragó al voltant de Ferran i de la nova reina Germana, i la casa de Castella, que va quedar al voltant de doña Joana i del seu espòs. Però la cosa a Castella es va complicar més per la introducció de la casa de Borgonya, que era la pròpia de Felip, i que els va acompanyar des dels Països Baixos. Quan es van ser jurats reis a les Corts de Valladolid de 1506, Felip va recórrer a donar càrrecs a molts nobles castellans introduint-los a la casa de Borgonya, perquè era una manera, diríem, de posar-los al costat seu, no? I en aquell moment la casa de Borgonya, aquesta traslladada a Castella, va arribar a 534 oficials, que és una inflació de càrrecs molt grans. Bé, per el que es refereix al matrimoni reial aragonès,
van deixar Castella, van anar primer a Saragossa, després van venir aquí a Barcelona el 8 d'agost de 1506 i van romandre a la ciutat fins al 4 de setembre, en què van embarcar a la galera reial camí de Nàpols, acompanyats d'altres galeres de la flota aragonesa, 9 galeres, i una comitiva molt brillant, que està, o sigui, hi ha una llista amb tots els que efectivament formaven part d'aquest seguici, que és molt interessant perquè aleshores es veu quins eren les persones més a prop dels reis, no? Bueno, del rei i la nova reina, però també de quins eren els que efectivament havien aconseguit, no?, aquest privilegi d'acompanyar els reis a Nàpols. Els reis Ferran i Germana, acompanyats de la reina vídua de Nàpols, Joana, i la seva filla, que també es deia Joana, i bueno, van començar la travessia. És molt interessant perquè és tot un recorregut per al Mediterrani, i ara l'equip aquest que nosaltres treballem sobre el Mediterrani occidental, doncs és com, diríem, una manera de fer un recorregut que és bueno, polític però també cultural. Van fer escala a Colliure, al Rosselló, a Savona. A Savona s'havia adelantat el gran capità Fernando González de Córdoba per donar-los la benvinguda. I justament estaven a Itàlia, concretament a Portofino, quan els hi va arribar la notícia de la mort de Felip. I bueno, els hi demanaven que tornessin, però Ferran li va donar prioritat absoluta a Nàpols i, diríem, a la seva política mediterrània i a la seva política de reforçament de la corona d'Aragó. Bé, 2 minuts de gràcia. L'entrada solemne a Nàpols, que bueno, ja estava explicada per diferents cronistes, per exemple per Andrés Bernaldez, és una cosa d'una, no sé, d'un luxe i d'una espectacularitat immensa, perquè és clar, Nàpols en aquell moment era una ciutat molt rica, era una ciutat molt amb molta població i bueno, tenien un interès enorme en que anés el rei, i parla de les 20 galeres que, encapçalades per la galera reial, doncs van anar a rebre, diríem, els reis, no? Que es van allotjar al castell de Lobo, i que és, bueno, tota la quantitat d'arcs de triomf i el pont que van fer perquè desembarquessin 4.000 ducats, l'arc de triomf d'allà del port, 15.000 ducats, bueno, unes despeses immenses. El rei a cavall blanc, una roba de carmesí, de pèl molt rica, i portava un collaret riquíssim i un bonet de vellut negre amb un rubí i una perla de les més grans que mai es van veure. O sigui, tot és molt. I la reina, Germana, també, en aquest cas amb una canea blanca i també amb un vestit molt luxós, van ser rebuts per tots els barons napolitans, van recórrer tots els barris de la ciutat, o sigui, perquè no era un itinerari simplement d'anar d'un lloc a l'altre, també passaven les entrades reials a Barcelona, sinó que era una qüestió d'anar, diríem, entrant en contacte amb tots els sectors de Nàpols i de la ciutat de Nàpols. Van arribar finalment a la catedral, bueno, una cerimònia que va durar hores i que finalment van tornar al castell de Lobo, que van passar, el rei va passar justament, els que han anat a Nàpols ho saben, aquell magnífic arc de triomf que hi ha entre les dues torres medievals fortificades, és un castell, però precisament sota, diríem, aquell arc que és un art renaixentista meravellós que havia sigut encarregat precisament per Alfons el Magnànim o sigui, com a record de la seva entrada. Bé, es podria parlar molt també del temps que van estar allà, de la tornada, i com a final tornen a la Corona d'Aragó. Per Barcelona pràcticament no passen perquè hi ha pesta i només els surten a saludar el vaixell, però van a València, després de València tornaran a Castella. Em sap greu perquè la part, diríem, del temps que van estar com a
diríem, els dos compartint el govern, perquè, de fet, Xermana va tenir un paper polític molt interessant. El professor Belenguer, que ha estudiat moltes coses i que també ha fet aquest llibre, Xermana de Foix, última reina d'Aragó, que, de fet, ell fa una introducció ampla a la crònica del marquès de Cruïlles, no? El treball. Però, en tot cas, el que sí, que com a final, és dir la paradoxa que representa un rei que havia desenvolupat una cort tan esplèndida que al final va morir amb una cort mínima per a un rei màxim, perquè, esclar, va morir anant de viatge en un poble perdut, diríem així, acompanyat de poquíssimes persones, i en aquest cas és curiós. Pere Màrtir d'Anglaria, el famós humanista, diu, el senyor de tants regnes, l'adornat de tantes palmes, el propagador de la religió catòlica i el vencedor de tants enemics, va morir en una miserable casa rústica i, contra l'opinió de la gent, pobre. O sigui que la cort no acompanya sempre. En l'últim moment, com encara que sigui un gran rei, va tenir gairebé sense cor la mort. Gràcies i perdoneu. Gracias, María Ángeles. Yo sé el esfuerzo que hay que hacer para resumir en media hora tanto conocimiento y especialmente en un tema tan atractivo como es el de las diversas cortes que afectaron al gobierno del rey católico. Eso sí, no se te ocurra decir a los de Madrigalejo que es una aldea perdida de poca importancia porque no te dejarán ni llegar, por si acaso. Gracias. Bien, pasamos a la segunda de las intervenciones de Miquel Dellà, de la Universidad de las Islas Baleares, que nos va a hablar del fracàs del redés mallorquí. Tienes la palabra. Moltes gràcies. En primer lloc, moltes gràcies als organitzadors de l'Institut d'Estudis Catalans i als organitzadors físics, el doctor Belenguer i el doctor Casals, per este ordre, Casals. I per la seva invitació, i no sé què diria un amuno, però per a mi és un honor estar en una mesa presidida per ti. I anava entrant al redreç. La paraula redreç, en època d'en Ferran el Catòlic, a Mallorca i altres regnes, gairebé és un leitmotiv que va apareguent. Però com us hem de demanar si realment hi va haver una autèntica política de redreç o solament hi va haver l'intent de solucionar problemes concrets quan ja se presentaven en tota la seva virulència. Tant el doctor Santamaría com el doctor Belenguer han parlat del redreç. El doctor Belenguer acaba el seu llibre sobre el catòlic parlant de l'ataràxia del Regne de Mallorca, el qual demostra que el redreç no ha de funcionar molt bé. En tot cas, si se me permet, analitzaria bàsicament dos temes, i si tens algun més, però bàsicament dos temes. Els inicis d'aquesta reforma i la conjuntura en què ens trobem a partir de 1512, que són els moments, per jo, capdals d'aquest redreç. Els inicis de Ferran el Catòlic, de com ens regna en relació a Mallorca, ja denoten el que serà els seus primers anys en relació a Mallorca. El primer que fa, bàsicament, és recompensar en les persones que havien estat de vora Joan II durant la guerra civil catalana, que va tenir una repercussió importantíssima en el regne de Mallorca. I se reafirma com a procurador real de Mallorca a Francesc de Burges. Francesc de Burges havia estat un significadíssim partidari de la corona a la guerra civil, se li ratifica com a procurador real de Mallorca, se li dona el permís perquè el càrrec sigui hereditari, com acabarà sent, i a més se li nomena el seu fill com a castellà del castell de Santuari, un dels pocs castells que hi havia a Mallorca en les rentes que això suposava. A un altre col·laborador de Joan II durant la guerra, Gaspar Tomàs, se li confirma la lleuda sobre els italians, i un altre d'ells, a Pere Caminalles, se li dona l'alqueria de Muro. Per tant, se li fa tota una sèrie de
recompenses a aquells que havien estat fidels a la corona en època d'en Joan II, a més de ratificar com a lloctinent a Blanes de Berengario com a lloctinent en la reina. Molt al principi, són el primer missatge contra l'oligarquia renícola, amb un tema que serà cabdal durant els segles XVI i XVII, que és el tema de la problemàtica cerealícola, que va estudiar per època Fritz II el propi doctor Berenguer. El regne era deficitari en blat i un dels negocis de l'oligarquia que estava infiltrada a dins l'administració precisament era proveir de blat en el regne, fer falta o no fer falta aquest blat. Aquí hi havia molta demagògia. El que fa Fernando el Catòlic és molt aviat dictaminar que les pretensions del bisbe de Mallorca i del clero mallorquí de poder exportar el blat que rebien per delme, argumentant que era eclesiàstic, estava prohibit i que aquest blat tenia que quedar dins l'illa. Això suposa un atac no només en el bisbe, sinó sobretot a l'oligarquia, perquè si aquest blat s'exportava, el negoci de retornar altre blat quedava malament. Inclús se van arribar a fer penes d'excomunió per part del bisbe de Mallorca a aquells que impedissin aquesta situació. De tota manera, en aquests primers anys, el tema cabdal serà el tema del deute que el regne de Mallorca, però també la procuració, no només el regne, sinó també el rei, tenia en els creditors catalans que havien deixat dobbers al llarg del segle tot el segle XV a la universitat, inclús abans havien deixat dobbers i se tenia que retornar. Aquestes pensions que es tenien que pagar havien estat confiscades per real patrimoni durant la Guerra Civil catalana, havien estat confiscades a favor dels catalans, havien estat confiscades i no només confiscades sinó adjudicades a tercers. La promesa no escrita de Joan II de que serien perdonades aquestes pensions. Com ja sabem, la guerra de Catalunya acaba amb un pacte tàcit de que no hi ha hagut ni guanyadors ni perdedors i, per tant, aquestes pensions s'han de tornar a pagar. Molt aviat el rei de Mallorca va fer les seves autoritats se'n van donar compte que pagar se tenien que pagar, però que almenys calia salvar un tema no menor, que era on pagar aquestes pensions. I se va intentar que aquestes pensions es pagassin a Mallorca i no a Catalunya. En un moment, on era cabdal per rei reconciliar-se per així dir-ho en Catalunya, i en un moment on està a punt de convocar les Corts de 1481 de Catalunya, on aquest serà un tema important. I no oblidem que també la Concòrdia de Pedralbes se determinava el dret dels catalans a cobrar aquests diners. Aleshores, amb privilegi datat el 27 de març de 1479, no només el rei va dir que se tenien que pagar aquestes pensions, cosa que el rei no donava ja per segur, sinó que es tenien que pagar a Barcelona. El regne se va mobilitzar i va enviar, com a emissari, va enviar en Joan Burgues, en el procurador real, per aconseguir la derogació d'aquest privilegi i que se deixessin com a qüestió litigosa i que ja sabria on se pagaria. Va haver diversos privilegis fins que l'any 1481, l'any que cal tancar les Corts a Catalunya, se fa la sentència definitiva i se diu que aquestes pensions s'han de pagar i s'han de pagar a Barcelona, amb la sortida de numerari, amb la sortida de metall que això suposaria. I a més, se condenaven al rei de Mallorca a pagar les costes d'aquest plet i a més se diria al rei de Mallorca que pagàs tant el coronatge com el maridatge que encara se devien d'època d'en Joan II, la qual cosa, evidentment, va ser rebuda en la decepció i certa, no diré violència, però gairebé envers a la corona. Mentre se feia això d'obligar el regne a pagar la seva deute a Barcelona, el rei negociava el pagament de la deute no del regne de Mallorca, sinó de la procuració real, gairebé amb els mateixos creditors, amb creditors catalans. I se va arribar a l'acord que el que devia la Procuració Real de Mallorca, el que devia el rei,
això sí que se podia negociar, i fos quin fos l'interès que tenia que pagar la Procuració Real, el rei, tots aquests despensions se rebaixaven en el 6% encara que estiguessin contretes a un interès superior. És a dir, la corona jugava un poc en dues baralles, en dos criteris molt distints, si la deuta tenia que pagar el regne o si la regne tenia que pagar el rei. Això, juntament amb la intromissió de la corona en el negoci blader, va provocar la primera important divergència entre l'oligarquia local i la pròpia corona, que després se va afegir per molt d'altres motius. A partir d'aquí se va entrar en una dinàmica de cridar a la reforma del regne en dos aspectes bàsics: un, la deuta pública, i l'altre, la modificació del privilegi de 1315 del rei Sancho, que repartia les càrregues fiscals entre la ciutat i la part forana. Se va entrar en una dinàmica constant on el rei ordenava modificar aquests dos aspectes, dir que s'havia de pagar deute i s'havia de pagar d'una certa manera, i que ordenava que se modifiqués la distribució de càrrega fiscal, i es va entrar en aquesta dinàmica entre el rei que ordenava això i l'oligarquia, que francament, i el doctor Badenguer també ha estudiat, boicotejava qualsevol intent de que l'estatus quo fos canviat. Hi ha diversos ites, com per exemple l'any 1486, on se fa una normativa on se diu que s'ha de modificar gairebé tot el regne en termes d'administració, on s'estableix un calendari de pagament dels interessos, on s'estableix tota una sèrie de mesures per acabar amb l'inflació que hi havia en el regne, i on s'estableix que com el sector principal exterior del regne era l'exportació de teixits, s'obliga en el regne a fer una normativa que garantís una qualitat dels teixits mallorquins que eren venuts a Sicília a canvi d'aconseguir el blat sicilià. L'única cosa que se va complir d'això va ser allò que directament no implicava l'oligarquia, que era la reforma del sector tèxtil, això sí que es va dur a terme. La resta, no. La resta, no. El segon intent és la pragmàtica de Granada de 1499, on se determinava el que el professor Santa Maria, que tots recordem que estem aquí, era el plan d'estabilització de Ferran el Catòlic. Bueno, el pla d'estabilització de 1959, per sort, va sortir un poc millor que el pla d'estabilització de Ferran el Catòlic, perquè era un programa que anava des de la simplificació de l'administració, que no se va complir, la previsió explícita d'emetre nous censals a un interès superior al 8%, la qual cosa tampoc se va complir argumentant que feia falta blat i que, per tant, tenim que endeutar-se amb un interès major. I altres qüestions, i una que sí se va complir i que va ser letal: l'anul·lació per 10 anys de la franquícia de pagar impostos a tots els privilegiats. Durant 10 anys, de 1499 a 1509, aquests privilegiats van tenir que pagar impostos, i el rei Carles I ho va ampliar per 10 anys més. I clar, això, com a missatge de pau entre el rei i l'oligarquia, realment no va funcionar. Quan en el principi, les primeres etapes, el tema del deute públic, que va seguir per la mateixa via, si se me permet, va anar en detriment dels interessos no sols del regne, sinó especialment de la seva oligarquia. El segon tema és un tema que jo m'he interessat en altres estudis i que aquí em faré també un petit anàlisi: la reforma de la distribució d'impostos que el rei Sancho havia determinat l'any 1315. Què estava passant a la Mallorca de final del segle XV en què estava passant? Però simplement el que estava passant és el que hi havia hagut a Mallorca. No havia estat una guerra civil recent, com havia passat a Catalunya, i calia reformar alguns aspectes, com les remences o l'estructura municipal barcelonina. El que havia passat a Mallorca havia estat una autèntica tergiversació del model de societat que hi havia hagut. Quan se va crear regne, se va crear un model de societat en camperols enfiteutes, amb amplis drets sobre la terra, i a partir de la crisi medieval, per molts de motius que sí que podem analitzar, aquest camperol enfiteuta estable a la terra havia estat, havia caigut a l'endeutament per la fiscalitat, per altres temes, i el seu domini útil havia estat adquirit, havia estat comprat per gent de la ciutat, i aquest camperol estable
que podria deixar la seva terra en el seu fill, s'havia convertit en un jornaler. Això vol dir que hi ha hagut un traspàs de propietat des dels camperals a la gent de la ciutat. Però la sentència del rei Sancho de 1315 determinava que la part forana pagaria una tercera part dels impostos directes i la capital dues terceres parts, i que l'obligació de pagar era una obligació personal i no real, real de res rei, no de, de cosa. Per tant, la gent pagava a on vivia i no a on tenia la cosa. La conclusió era que els màxims propietaris de les viles de Mallorca, com que vivien a ciutat, pagaven a ciutat i els pobres pagaven més. És a dir, el que s'argumentava era que si 1315 la part forana de Mallorca tenia una tercera part de la riquesa, ara ja no la tenia. Això va donar lloc a un plet iniciat l'any 1461 i que en l'inici del regnat de Ferran el Catòlic també va ser considerat una agressió per part de la oligarquia. Perquè l'any 1481, 20 anys després de començar el plet, l'infant Enric, comte d'Empúries i duc de Segorbe, el nom del rei, lògicament, va fer una lletra real, una sentència molt genèrica, però que deia que en el virrei, a petició de les viles de Mallorca, que atesa la distribució de la riquesa en aquell moment, modifiqués aquesta distribució de dos terços de la ciutat, un terç la capital. Això, 1481. Com que era una ordre molt genèrica, hi va haver mecanismes suficients com per ajornar aquesta decisió, i el plec de 1461 va continuar. I va continuar en diverses ambaixades, des de les viles del Parc Forana a la Corona, fins que la Corona, l'any 1512, va determinar una sentència arbitral que va determinar que, atès que les viles ja no tenien un terç de la riquesa, se fes un cadastre en la riquesa de tothom i que tothom pagaria allà on tingués les seves propietats. És a dir, seria una obligació real i no una obligació personal. Això, 1512. Se van anomenar els estimadors, els avaluadors de la riquesa, i evidentment el cadastre no se va fer. De fet, el cadastre se va fer, sí, l'any 1576, en època d'en Felip II. Se va fer molt després. Tant és així que poc abans de la mort del rei catòlic, que és 1515, hi ha una pressió perquè se faci el cadastre i diuen no el podem fer. I no el podem fer perquè dels sis estimadors que tenim que fer la producció dels béns, quatre han mort i podran tornar a començar a fer el nomenament dels estimadors. Llavors, això va ser una situació que va impedir realment una reforma en profunditat de regne, perquè tot va quedar paralitzat per aquests dos grans temes, el del deute públic i el de la revisió catastral, diríem avui. A més d'això, se van dur una sèrie de mesures que ja varen denotar la creixent divergència entre rei i reina. Una d'elles, ja m'he dit, la suspensió de noblesa, però també la creació d'una nova figura, que era la figura del ciutadà militar, és a dir, aquell darrer escaló de la noblesa, un nou escaló, que era noble però podia comerciar. La qual cosa va ser, en època ja del Frenal Catòlic i sobretot posteriorment, però també en el Frenal Catòlic, una forma on els mercaders entraven dins el braç noble i, per tant, una forma de diluir l'hegemonia dels tradicionals nobles que ens trobaven a Mallorca. L'únic moment on hi va poder haver alguna comunió entre rei i reina va ser arrel de, com deia el nostre professor, l'operativo Bugía, a dir, la invasió de Bugía, on el reina va dir, bueno, Nord-Àfrica, això ens interessa, participant en Nord-Àfrica, i a més mostrem les antigues bules
del papa que diu que els mallorquins són els únics que poden fer comerç amb el nord d'Àfrica perquè som una illa i, per tant, podem fer tot tipus de comerç perquè, si no, no podrem sobreviure i, per tant, se tracta d'un comerç privilegiat. Fins que el rei catòlic va dir que aquestes bules eren del segle XIII i que, evidentment, això ja no regia i, a més, això del comerç en mort d'Àfrica se podria fer des de Mallorca, però també se podria fer des de Cartagena i que, per tant, això se feia un poc d'aquesta manera. El que vull insistir és que dins la mentalitat del rei catòlic sí que hi havia un ideari de redreç que passava per una racionalització de l'administració, una nova normativa fiscal i també una reforma a dins l'àmbit mercantil. La necessitat d'augmentar la qualitat dels draps que s'exportaven, ara veure que el mercat protegís, com era en el sud d'Itàlia, per augmentar aquesta qualitat, va sortir la paper corona, després la va fer el rei, i alguns privilegis que se van donar molt a final de regnat, i que crec que també hi ha equivalents a Catalunya, en el sentit que el comerç exterior mallorquí se fes exclusivament sobre naus mallorquines, d'intentar fer aquest redreç. En definitiva, el redreç va tenir dos grans problemes. El primer va ser que en els primers anys el tema del redreç mallorquí, molt capficat i molt identificat en salut públic, va ser feudatari, va estar eclipsat per la necessitat del rei catòlic de normalitzar la situació en Catalunya i, per tant, de complir allò que s'havia acordat a la Concòrdia de Pedralbes i a fer aquest pagament del deute. I en segon terme, perquè aquelles mesures estructurals que es tenien que prendre perquè la societat ja no era la mateixa a través del procés de desnaturalització que hi havia hagut, va tenir molt escassos col·laboradors intents i que varen tenir mecanismes suficients com per impedir ajornar l'aplicació d'aquestes mesures, la qual cosa va fer, en la meva opinió, que en el final del seu regnat el rei catòlic deixés un poc de cometes podrir la situació mallorquina perquè allò no tenia solució i que el millor que se podia esperar d'aquell regne que, per cert, va ser convocat a Corts Generals d'Aragó per darrera vegada durant el regnat de Ferran el Catòlic i no hi va voler anar. Ojo, i no hi va voler anar, que aquí també hi ha molt de victimisme en lo del regne que no té corts. Com? El regne no té corts, però també en el regne igual d'interessava no tenir corts, perquè hi ha una forma de que el regne se feia loco en lo que el rei li... Deixem-nos ja el victimisme d'aquest tema. Si no hi ha corts, i el rei t'envia una carta i encara de pagar, bueno, pues ja, no és l'escenari habitual d'antic règim a on se negocia això. Dic que el rei no va voler enviar anar a Corts de Segon Aragó i que no me diguin que era per qüestió de diners d'enviar un ambaixador, perquè enviaven ambaixadors en qualsevol excusa, per qualsevol cosa. Aquesta divergència és la que donarà lloc a que aquesta institució s'apodresqui. La Germania té allà un campabonat evident i sobretot, i també, el missatge subliminal que dona Carles I després d'acabar la Germania és el següent. Vostès, oligarquia local, facin el que trobin, però jo prendré les mesures necessàries per intervenir en el regne i sobretot que no es repeteixin episodis com aquest. Perquè si això passa, hi ha mecanismes reals per evitar que passi, com per exemple la vulneració dels mercats protegits del sud d'Itàlia, que al final va passar, o fins i tot en algun moment Carles I s'arriba a amenaçar, òbviament no ho pensava, però amenaçar en dir endur la capital des de ciutat al Cudi, que havia estat la ciutat fiel del regne de Mallorca. Res més, moltes gràcies, espero haver estat... Gracias por la brillante exposición.
y por ajustarte al tiempo también. Gracias a lo cual, pues podemos ahora hacer el descanso previsto en el programa y tomar un café, creo que hasta exactamente pues las 5:30. Nos vemos dentro de 30 minutos. Vamos a la sesión con rigurosa puntualidad, lo que agradezco por la incorporación de todos ustedes a la sala. Y el primer interviniente, Jordi Buireu, de la Universidad de Barcelona, nos va a hablar del absentismo real y las lugartenencias generales y el Consejo de Aragón. Tienes la palabra. Muchas gràcies, professor Sarasa. Bona tarda a tothom. Abans de res, agrair a l'Institut d'Estudis Catalans, al Comitè Científic del Congrés i al professor Balanguer especialment la possibilitat que m'han donat per poder venir a parlar avui aquí i a exposar el tema del qual el professor Balanguer em va encarregar. De fet, del que diré, el que està escrit, el que després veuran escrit en les actes, veuran que hi ha una notable diferència perquè no hi ha temps humà de mitja hora intentar resumir el que volia dir. Aleshores, faré un important esforç en aquesta exposició. I una altra qüestió, només també comentar-ho abans, que el títol no és el mateix, com veuran també en les actes. El títol que posa aquí és Absentisme reial, els lloctinents generals i el Consell d'Aragó, i al final, com explicaré després, ha quedat amb el títol que ara els comentaré, que és exactament algunes puntualitzacions sobre les conseqüències de l'absentisme reial a la Catalunya de Ferran el Catòlic. Per tant, doncs, començo. El casament d'Isabel de Castella amb Ferran d'Aragó el 18 d'octubre de 1469 fou una fugida endavant per als nuvis. Isabel movia peça de forma independent dels designis del seu germà Enric IV de Castella. Ferran, seguint les indicacions del seu pare Joan II, buscava en el regne veí un aliat per poder fer front veritablement a la pressió francesa i alhora també millorar la precària situació del bàndol reial a la Guerra Civil Catalana. Aquest fet generarà múltiples conseqüències, però en aquesta ponència només s'analitzaran les qüestions relacionades amb l'absentisme reial a Catalunya. Durant el període medieval, els regnes insulars i italians de la Corona d'Aragó no gaudiran de forma habitual de la presència reial. Aquesta sí que quedà assegurada en els territoris peninsulars, Aragó, Catalunya i València, a excepció, però, del regnat d'Alfons el Magnànim i la seva llarga estada al regne de Nàpols. Arrel, doncs, de la unió matrimonial d'Isabel i de Ferran, l'allunyament del rei dels seus territoris patrimonials per estar a Castella fou una evidència que anà en augment al llarg de tot el regnat, encetant-se així una pràctica que de forma progressiva es generalitzà al llarg dels segles XVI i XVII. Per tal de neutralitzar els entrebancs que generava aquesta situació, els monarques van fer un seguit de reformes d'institucions que s'havien creat en els segles baixmedievals. Així doncs, l'any 1480, a Toledo, es va reformar el Consell Reial dels Monarques Castellans, que s'havia iniciat durant el regnat de Joan I de Castella el 1385 i que posteriorment s'acabaria convertint en el Consell de Castella. A la Corona d'Aragó hi hagué un procés molt similar, ja que Pere IV, el cerimoniós, creà el Consell Reial amb les ordinacions de 1344, de les quals ja ha parlat la professora Pérez Samper en l'exposició d'abans. L'absentisme reial fou ben plausible, tal com hem dit, durant el regnat d'Alfons el Magnànim, i la solució en aquell moment va ser deixar la seva dona, la reina Maria de Castella, com a lloctinent general. Durant el regnat de Ferran i davant la mateixa problemàtica, el monarca introduirà dues novetats en els seus territoris patrimonials. Una d'elles, i seguint l'estela
dels Consells Reials serà la creació del Consell d'Aragó. De fet, aquest ja existia, ja que hi havia un seguit de consellers que acompanyaven constantment el sobirà per tal d'assessorar-lo. La pragmàtica del 14 de novembre de 1494 no fa més que reorganitzar-lo i institucionalitzar-lo. L'altra novetat estarà en relació a la gestió de les absències en cada territori. Durant l'època medieval, al capdavant de la institució de la lloctinència general de la Corona d'Aragó hi havia la persona que designava el monarca, que no estava vinculada només al primogènit o als membres de la família reial. En canvi, en el cas de la governació general, sí que estava vinculada al primogènit. Ferran utilitzarà la lloctinència general de tota la Corona d'Aragó només de forma ocasional, alhora que deixarà de designar un governador general per a tota la Federació de Territoris i, en canvi, nomenarà un lloctinent particular per a cada un dels regnes o territoris. El pas d'un absentisme reial ocasional a un de generalitzat provocà un seguit de disfuncions que, tal i com digué el professor Lalinde, es concentraren majoritàriament a Catalunya. Aquest territori era el més habituat a la presència reial i foren precisament el Principat i els comtats els que primer al·legaren dubtes legals en el nomenament dels lloctinents particulars o virreis i, com veurem més endavant, els primers que impulsaren retallades en les funcions que inicialment Ferran els havia atorgat. La jurisdicció de la figura de l'alter nos del monarca era gairebé ordinària a tot arreu, menys a Catalunya, on aquesta jurisdicció era delegada. Això implicava que les funcions d'aquest alt funcionari cessaven en tres supòsits. El primer, quan el rei era present a Catalunya. El segon, amb la mort del monarca. I el tercer, si aquest no havia realitzat els juraments constitucionals pertinents d'observança de les lleis. En aquests dos últims casos, el portaveus de general governador iniciava la vicerègia fins que la situació es reglés. Dins d'aquesta segona novetat al voltant de la lloctinència, Ferran encara organitzà una reforma posterior, ja que a la lloctinència hi afegí la capitania general. Aquesta havia estat creada també per Pere el Cerimoniós el 1344, només per als comtats del Rosselló i la Cerdanya, nomenant el governador dels comtats també com a capità general, per tal de posar així més mitjans i assegurar la frontera amb França. L'any 1500, el rei catòlic amplià la capitania dels comtats a tot el Principat i, finalment, el 1512, nomenà el lloctinent general de Catalunya també com a capità general. Aleshores, tot i que la meva idea original, i aquí ara veureu el canvi de títol, tot i que la meva idea original havia estat l'estudi dels virreis a tota la Corona d'Aragó, empresa, evidentment, només d'il·luminats en algun moment de la teva vida, finalment, i a causa de l'extensió limitada d'aquest treball, he circumscrit l'anàlisi només a Catalunya. A més, també he d'afegir que tampoc he pogut tractar amb una amplitud necessària el govern de cadascun dels lloctinents que ostentaren el càrrec. Així doncs, en molts casos, he passat de puntetes en el tractament d'alguns personatges. L'anàlisi en profunditat dels governs, seguint l'ordre cronològic de nomenaments, portaria a un volum considerable d'informació i de passaria amb escreix els límits d'aquest treball. Així doncs, l'eix que versarà la meva intervenció serà un de molt concret. Mostrar les complicacions que tingué el monarca en quant a introduir canvis en la institució, virregnal, que anaven en la línia de suplir les absències del rei. Això acabarà portant el govern del Principat i dels comtats, en alguns casos, a persones molt pròximes a Ferran, per tal d'intentar blindar la lloctinència
de les pressions de les institucions catalanes. Així doncs, tenim com a lloctinents, durant l'època, durant el regnat de Ferran, tenim com a lloctinents, en primer lloc, Enric d'Aragó, duc de Sogorb i comte d'Empúries. El succeí, Juan de Lanuza. En tercer lloc, fou designat Juan Fernández d'Heredia. Un cop cessat aquest últim, continua la seva tasca en Joan d'Aragó, duc de Luna i comte de Ribagorça. El succeí, Ferran d'Aragó, duc de Calàbria. Posteriorment fou nomenat Jaime de Luna i, de nou, una altra vegada, Joan d'Aragó. L'últim lloctinent del regnat fou Alfons d'Aragó, arcabisbe de Saragossa. Dels 37 anys del regnat de Ferran II, els seus familiars, Enric d'Aragó, Joan d'Aragó i Alfons d'Aragó, que he citat prèviament, de tots ells, aquests tres, n'estigueren 28 com a virreis. Això suposa el 75% de tot el període del regnat de Ferran II. Veurem, a més, que aquests anys coincideixen gairebé sempre amb els moments més complicats del govern del rei catòlic. El primer dels lloctinents que tractarem serà el cosí de Ferran II, Enric d'Aragó, duc de Sogorb i comte d'Empúries, lloctinent entre 1479 i 1493. Gairebé 14 anys, on van estar. Segurament el monarca ja preveia problemes constitucionals envers el nomenament i per tal de reforçar encara més la figura del seu cosí en el càrrec, el designà amb caràcter indefinit. A més, l'infant Enric, o infant Fortuna, que també se'l coneix com infant Fortuna, ja tenia experiència en el càrrec. Una situació de desordre generalitzat a València i les dificultats del governador Cabanillas per gestionar el conjunt de problemes del territori comportaren que l'encara rei Joan II el nomenés lloctinent de València el 1478 i, com el professor Balenguer ha explicat en el seu llibre de Ferran II i la ciutat de València. Tornant a l'inici del regnat de Ferran II a Catalunya, i com era previsible, el 19 de gener de 1480, en l'acte protocolari de jurament d'Enric d'Aragó a la catedral, els representants de les institucions catalanes donaren en escrits certes protestacions i salvatats de les lleis de la terra i de tot foren fet actes testificats. De fet, l'oligarquia barcelonina al·legar que la lloctinència general al Principat havia d'aprovar-se en Corts. Si bé és cert que el sobirà aconseguir sortejar les protestes dels regnícoles, perquè finalment la institució acabà reeixint, no se'n sortí amb la seva pretensió que el virrei pogués convocar i presidir Corts en el Principat. De fet, aquest era un objectiu prioritari per Ferran II, que el virrei pogués convocar i presidir Corts i d'això no se'n sortir per suplir precisament les seves absències. La major part de les reformes i les accions de govern amb més contingut polític del regnat del rei catòlic es portaren a terme durant el període de l'infant Enric, durant el període que l'infant Enric estigué al capdavant de la lloctinència. Va ser una peça fonamental en els processos de reforma de la Diputació del General i del Consell de Cent. Ara bé, en altres qüestions, el duc de Sogorb fou un destorb per al monarca. Tant en la problemàtica dels remenses com en la introducció de la Inquisició actuà de forma clarament contrària als posicionaments reials. En la primera, el fet de pertànyer a l'estament militar i, per tant, senyor de vassalls, el feia jutge i part. Ferran es veié obligat a apartar-lo de les negociacions en l'última fase de les converses de la problemàtica remensa i que, com tots vostès saben, acaba amb la sentència arbitral de Guadalupe de 1486. En la qüestió de la Inquisició, Enric d'Aragó posà totes les traves possibles perquè no s'apliqués a les seves terres jurisdiccionals. És més, des de l'actualitat, des dels nostres dies, costa creure que Ferran
es decidís per designar-lo en el càrrec. Enric d'Aragó, nascut el 1445, era gairebé de la mateixa edat que Ferran, que el seu cosí Ferran i rei, que aquest havia nascut el 1452. Però les relacions entre ells van ser, i per dir-ho metafòricament, força polièdriques. Si bé estigui en el bàndol realista durant tota la Guerra Civil Catalana, entre 1462 i 1472, en els anys precedents, l'infant Enric s'havia situat contrari a la detenció del príncep de Viana. A més, un cop acabat el conflicte, es posicionà per contraure matrimoni amb Juana la Beltraneja. Aquest fet provocà que les relacions es tensessin força entre tots dos i fins i tot que Joan II confisqués les seves propietats a Catalunya i a València. Ara bé, la bona consideració que Joan II sempre tingué del seu nebot tornà a posar finalment les coses al seu lloc. Creiem que el nomenament d'Enric d'Aragó com a lloctinent mostra l'extrema debilitat inicial de Ferran II. Enfront dels esdeveniments a Castella i les seves obligades absències a la corona d'Aragó, amb l'ombra de la Guerra Civil Catalana encara present i amb la intenció de neutralitzar la segura posició contrària de les institucions catalanes, el monarca cregué que una persona de sang reial facilitaria el govern a Catalunya. Ara bé, la designació fou d'un personatge que a priori podem considerar de dubtosa fidelitat i que hem constatat que no sempre seguí les instruccions reials en alguns dels assumptes més delicats del regnat. Tot i així, el sobirà l'hagué de mantenir en el càrrec fins la culminació de la majoria de novetats que pretenia portar a terme el Principat i els comtats i que denota, com he dit, la debilitat monàrquica causada per les seves constants absències i per la necessitat de fer reformes. La celebració de les Corts de Barcelona el 1493 escenificà la bona evolució del redrés i poc després l'infant Enric era substituït en el càrrec, tot i que posteriorment estigué novament al servei de Ferran. Entre 1496 i 1498 fou nomenat novament virrei de València, que ja ho havia estat prèviament. De l'altra persona que els vull parlar en aquesta exposició és de Joan d'Aragó, duc de Luna, comte de Ribagorça i castellà d'Amposta. Ferran II tornava a col·locar una persona de sang reial, era el seu nebot, al capdavant de la lloctinència. Aquest fou virrei de Catalunya en dues ocasions. El període de 1496 a 1506 i el de 1511 a 1514. En ambdós casos, la conjuntura era complexa i el monarca necessitava una persona amb un tarannà resolutiu i eficient. A partir de 1496, a Catalunya, es vivia una situació difícil. El regiment de 1493 per a Barcelona no acabava de funcionar. La situació d'inestabilitat a la frontera i al Mediterrani anava en augment i el fenomen del bandolerisme era una olla a pressió. Precisament, aquest lloctinent esdevingué una peça fonamental per arribar a una solució a la ciutat comtal amb la consegüent introducció de la insaculació al 1498. Ferran II utilitzà de nou el seu nebot en una altra conjuntura complicada, la de 1512 a 1514. Prèviament a aquest període, comprès entre aquestes dues lloctinències a Catalunya, estigué una temporada al capdavant del virregnat de Nàpols. Finalitzada aquesta tasca, l'estiu de 1512, amb l'annexió de Navarra, es tancava un episodi d'inestabilitat que ja venia del regnat del seu pare.
Aquest fet suposava augmentar encara més la tensió amb la monarquia francesa enmig de la confrontació italiana entre la Santa Lliga i Lluís XII de França. Evidentment, però, això tenia una clara derivada a la frontera nord de Catalunya, que ara augmentava la possibilitat d'una revenja francesa a la zona. Ferran havia de modificar novament i de forma unilateral les institucions a causa de les seves necessitats, que en aquest cas eren necessitats de conjuntura internacional. Hem de tenir en compte també que els afers de Castella gairebé el monopolitzaven i la seva segona dona, la reina Germana, estava presidint les Corts a Montsó. Així doncs, necessitava que la institució de la lloctinència fos el més forta possible i per això l'any 1512 unificà en una sola persona els càrrecs de lloctinent i capità general. El sobirà considerava que el seu alternós havia de tenir més maniobrabilitat militar. El 5 de novembre de 1512 el designà com a lloctinent general i el 22 del mateix mes ho feu com a capità general. En definitiva, el monarca tornà a utilitzar un membre de la Casa Reial, a més, amb una àmplia experiència de govern en els territoris de la Corona d'Aragó, per tal d'enfortir la figura del lloctinent general en una conjuntura força complexa. En cas de problemes i reclamacions constitucionals, sempre li seria més fàcil de defensar l'acció de govern del seu virrei davant les institucions catalanes. Ferran II, en aquells moments, necessitava controlar un territori fronterer amb una gestió força complicada. Sense l'energia vital de la joventut, Ferran, ja estava a l'última etapa de la seva vida, i amb molts fronts oberts a tot arreu. Aleshores, decidí traspassar una línia vermella, Ferran. Assegurar-se que el seu nebot fos jutge i part en les possibles reclamacions de les institucions regnícoles enfront de les novetats que havia imposat unilateralment. Quan el sobirà, Ferran II, el nomenà, el seu nebot, feia gairebé 4 mesos que Joan d'Aragó havia estat escollit com a diputat eclesiàstic de la Diputació del General i això suposava un terrabastall institucional. El seu nebot, doncs, estava al capdavant del govern del territori en els àmbits civil i militar i alhora dirigia una de les principals institucions regnícoles. Els representants de la Diputació del General es posaren a treballar per aconseguir la incompatibilitat de càrrecs i extreure una altra persona de la bossa de diputat eclesiàstic. Tot això portà molts esforços i també una forta resistència pel comte de Ribagorça a acceptar la situació. Finalment, el 10 de juny de 1514, renuncià al càrrec de diputat. Joan d'Aragó renuncia al càrrec. Aquell estiu era cessat com a lloctinent i capità general de Catalunya. Aquest és un altre exemple de la debilitat del monarca. Tot i les reformes per controlar la Diputació del General i el Consell de Cent, Ferran no se'n refià de la relació d'aquestes institucions davant la novetat que suposava unir en una mateixa persona les competències civils i les militars. Per això, volgué assegurar el tret amb l'intent de vigilància estricta sobre la Diputació. Ara bé, això sí, l'enrenou fou tal que sembla que el nomenament del lloctinent i capità general quedà diluït en l'enfrontament institucional. La qüestió de separar la lloctinència i la capitania en dues persones diferents aparegué posteriorment i de forma constant com una reivindicació regnícola durant els segles XVI i XVII. Per acabar, només fer notar que després de tot això, el 30 d'agost de 1514, Ferran tornava a utilitzar una altra persona de sang reial per al càrrec. L'Alfons d'Aragó, arcabisbe de Saragossa
i fill bastard seu, passava a ser el nou lloctinent i capità general de Catalunya. En una conjuntura difícil, ja que el monarca es veia al final de la seva vida i com de facto anava perdent el poder. Els súbdits catalans podien veure en el seu fill una persona que estigués destinada a càrrecs d'alta responsabilitat després del traspàs del monarca o fins i tot a lucubrar amb qui arribés a ser el nou sobirà. De fet, Ferran amplià notablement el poder del seu fill, ja que aquell mateix 1514 el nomenà lloctinent general de tots els regnes de la corona d'Aragó i, posteriorment, en el seu testament, el nomenà governador general de la corona. Molt probablement, la imatge de fortalesa i control que de Ferran II s'ha anat forjant al llarg dels segles, remarcada ja des de ben aviat per Maquiavel, ha estat un pèl sobrevalorada. Com hem vist, el poder reial durant aquest regnat tingué a Catalunya notables febleses, ja que les institucions no sempre ho posaren fàcil i fins i tot, com també hem vist, algun virrei no actuà amb la fidelitat que correspondria. Ara bé, això, aquest fet, també el podem enllaçar amb la imatge de Ferran II com a estadista, que també ens ha arribat fins avui, ja que utilitzà tots els recursos disponibles per intentar superar les seves mancances a Catalunya. Bona tarda i moltíssimes gràcies per la seva atenció. Gracias, Jordi, por el esfuerzo que has hecho en sintetizar un tema tan interesante con las personalidades que has mencionado. Especialmente me ha atraído tu recuerdo a don Alonso de Aragón, que para la historia del viejo reino es una de las figuras más importantes. Y de hecho, en el último testamento del rey católico, de la víspera de su muerte el día 23 y el testamento del 22, le destina como lugarteniente general, lo cual quiere decir que tenía plena confianza en su hijo natural, pero hijo, al fin y al cabo. Y pasamos a continuación a la intervención de la profesora Eva Serra, del Instituto de Estudios Catalans y de la Universidad de Barcelona, claro, como no, que nos va a hablar del Scorch. Lo dejo ahí. M'hagi confiat el que jo considero un regal enverinat, perquè és una mica complicat, sobretot si no tens la familiaritat amb els tres regnes, la familiaritat històrica amb els tres regnes. Això per una banda, i per altra banda també és una mica equidistant respecte a la meva època d'investigació. Per tant, el que faré és una cosa que és unes notes, uns apunts, que a veure si poden servir o no, i espero que el doctor Serra se'm corregeixi i els doctors valencians que hi ha aquí també. Bé, Tomàs de Montagut, que tinc aquí al costat, 1999, a partir dels Corts Generals de Montsó de 1382-1389, observa l'existència d'una corona o unió de regnes i de terres. La seva existència remuntaria a finals del segle XIII, ja que Montsó, el 1289, es perfilar al principi d'indivisibilitat. Montagut fa una relació de totes les Corts Generals documentades i compara les de Montsó de 1382-89 amb les de Montsó de 1585, tot reclamant un estudi comparatiu de les legislacions aprovades per cada regne en aquestes, per tal de poder valorar l'abast de les seves relacions internes. El plantejament és força interessant i matèria per a un estudi de gran abast. La present comunicació no és més que una aproximació. En primer lloc, ens cal situar segurament la conjuntura i les estructures dels tres regnes en els anys de Ferran II, que ens permeti observar els possibles factors de cohesió, però també els factors diferenciadors existents entre regnes. És a dir, ens obliga a mirar més enllà de la formalitat institucional d'una convocatòria conjunta. Geogràficament, la localització de Corts Generals de Montsó pot llegir-se com un fet propiciatori de cohesió, però al mateix temps els ritmes parlamentaris varien d'un regne a l'altre, molt en relació a ritmes interns propis difícilment coordinables.
A part de la localització de Montsoc, hi ha un altre aspecte que jugaria a favor d'una conjunció fins a 1585, i seria la voluntat real d'obtenir un donatiu col·lectiu que sumat resultés una quantia amb el volum i la qualitat cobejada i operativa per a les obligacions financeres del monarca, com veia, per exemple, Àngel Casals pel que fa a Carles V. Després de les turbacions aragoneses i catalanes de 1688-92, degueren convèncer la monarquia que era millor mantenir els regnes separats entre ells per evitar perilloses complicitats. Montagut observa per 1382-1389 sessions conjuntes i una normativa general que afectava els tres regnes: la reforma de la Casa Reial, l'ordenament de la justícia i el capítol del donatiu. A 1585 havia desaparegut l'acord universal de la corona i els regnes podien reunir-se en un mateix lloc i data, però es reunien per separat. El temps de Ferran II ja es deliberava també per separat. Dit això, cal també afegir que la lectura comparativa caldria fer-la des d'una cronologia més àmplia i no simplement des del regnat d'un rei, ja que l'actuació d'un rei, tot i la importància que la figura jurídica real pogués tenir dins l'època, no explica del tot les estructures polítiques d'unes societats amb orígens i evolucions distintes i correlacions socials i cohesions internes pròpies. Massa sovint s'ha atorgat dinamisme només a la figura del rei, com si els regnes fossin subjectes passius. Les tendències homogenitzadores de la monarquia havien d'operar, i de fet operaven, sobre cossos vius i dinàmics amb els seus propis orígens i evolucions. Els regnes revelen dos ritmes propis. Aragó és un país, deixem dir, sense projecció marítima. El Regne de València, una prolongació inicialment aragonesa i sembla que definitivament catalana, com a tal regne, però era resultat tardà de la voluntat real, amb la qual cosa aquest va contrarrestar les exigències dels magnats, fonamentalment aragonesos, i consolidar la pròpia autoritat. I així esdevingué un regne potser més aviat captiu del monarca. Amb el fons del magnànim s'havia convertit en el pulmó financer de la corona, això ens ho diu Orió i també ens ho diu el Berenguer, amb greus conseqüències pel regne. Pel que fa a Catalunya, estava en plena postguerra i, no obstant, potser amb símptomes al final del regnat d'una certa resurrecció o vitalitat. Catalunya havia acabat perdent la guerra, però tot i així el procés de postguerra, malgrat la repressió i l'intervencionisme real, fou més un nou joc d'equilibris de força que no pas potser un mer resultat, com abans ha dit el doctor, deia, entre vençuts i vencedors. La comparació entre els capítols de la Concòrdia de Vilafranca de 1462 i les Constitucions i capítols d'acord de 1481, amb la poc valdria com a clau de volta o colofó decisiu, revelen aquesta continuïtat matisada per unes noves aliances monarca-patriciat. Si parlem de la corona catalana-aragonesa, també es tocaria parlar de Sardenya i els regnes mallorquins. Sardenya era massa singular i lluny i una integració tardana per ser en Corts Generals, encara que els seus parlaments tenien capacitat legislativa, com Antonio Era explicà ja el 1952. Pel que fa a Mallorca, ja s'havia despenjat de les Corts Catalanes abans del Catòlic i ja abans s'ha fet referència al que van ser convocats i no van poder assistir a l'etapa de Ferran el Catòlic. Cito Sardenya i Mallorca, però no entro en les disposicions legals que les administraran, perquè seria una cosa bastant més complicada. En els anys del rei catòlic, només hi hagueren a Montsó dues Corts Generals, pròpiament dites, la de 1510 i la de 1512. I encara a la 1512 el Regne de València no hi assistí com a tal. El rei n'havia intentat unes altres a Tarassona, el 1484, però els catalans hi van dissentir i es negaran a assistir-hi, per tal com era anticonstitucional la reunió de Corts Catalanes fora de Catalunya. La clàssica acceptació de Fraga i Montsó tenia fonaments llunyans jurisdiccionals. Una temptativa real per solventar les dificultats de comunicatòries de Corts Generals i per substraure's de greuges i legislació foren les convocatòries de parlaments, sense lleis ni greuges, però amb intenció d'obtenir un donatiu, que la historiografia sobre el rei catòlic revela que va ser una opció poc reeixida. A la comunicació ja faig un quadre de relació de Corts i Parlaments a la corona catalana-aragonesa en els anys del regnat de Ferran II, que aquí no repetirem.
D'acords generals pròpiament dites, doncs, només n'hi ve dues, la de Montsó de 1610 i la de 1512. I encara el Regne de València, també ho hem dit, s'excusà de presentar-se el 1512 per raons econòmiques. Però ni volia mereixer la condició de contumàs ni que la cort pogués perdre, per aquesta raó de la seva absència, el caràcter de cort general. Hi ha una carta que va trobar Belenguer sobre aquest tema, precisament. Resumint i comptant 1510 i 1512, trobem 7 celebracions de corts en el cas català, unes teòriques 9 en el cas d'Aragonès, i hi ha una gran diferència amb el cas valencià, on només foren convocades 4 corts i encara d'aquestes només regiren en furs la convocatòria de Tarassona, València, Oriola de 1484-89 i les generals de Montsó de 1510. Tot i l'existència de la celebració de les suposades 9 corts per la Regna d'Aragó, també segons la historiografia aragonesa, Sesma, Sarassa, les més fructíferes foren les de 1510 i 1512. Del cas aragonès. És interessant remarcar la forma de la disposició dels tres regnes amb els seus respectius braços a Montsó. Si bé ja deliberen i acorden per separat, no sembla que la disposició dels regnes en el soli d'apertura hagi variat en relació a les reunions del segle XIV. El 1510, que és on es veu més clar, segons l'estudi i edició publicats per Acta Curiarum Regni Aragonum, que treballen sota la direcció, entre altres, de Sesma també i de Sarassà, la quantitat i qualitat de disposició dels convocats i assistents en el soli d'apertura del 4 de maig de 1510 fou de... A vegades és difícil distingir entre cavallers aragonesos i valencians, però bueno, jo calculo això. Fou de 304 assistents, 119 d'Aragó, 57 del Regne de València i 128 de Catalunya. Pel que fa a les universitats, no comptabilitzo en aquest nombre el nombre de síndics, perquè aleshores creixeria aquest nombre. Si comptéssim els síndics, els 23 comuns d'Aragó esdevindrien 35 síndics, els 17 comuns valencians esdevindrien 21 síndics i els 24 comuns catalans esdevindrien 32 síndics. La disposició és, que també és interessant, a la dreta del soli, aragonesos i valencians alternant, començant el braç eclesiàstic i seguit pel nobiliari i els infanzones i cavallers. Enfront del rei, les universitats aragoneses i valencianes alternant, començant per les aragoneses amb Saragossa, la primera valenciana lògicament és València, i a l'esquerra del soli es situen els catalans, començant pel braç eclesiàstic, seguint pel braç militar, els nobles primer i els cavallers després, i finalment el braç de ciutats i viles, començant per Barcelona. Les viles i tot això que hi van, la comunicació ja s'explica quines hi van i quines no. A més, cal tenir present que el braç militar es desplaça portant sovint moltes procuracions d'altres membres d'aquest braç. Aquesta disposició del segle XIV, respectada en el soli d'apertura de 1510, veiem que en un document del braç militar de 1693, braç militar de Barcelona, de Catalunya, de 1693, encara es recorda aquesta disposició. Per separat analitzo les lleis o disposicions que m'han semblat més significatives de cada regne, independentment de les corts concretes i no només de les corts generals, fent-hi constar la data per concloure una aproximació comparativa molt provisional. Tot fa veure que l'etapa de Ferran II tingué pels tres regnes un caràcter frontissa d'un segle institucional anterior propi, ja independentment de les estructures reials. Així s'explicaria no tant per la personalitat d'un monarca ni per l'èxit trastàmara sobre el conjunt de regnes i corones peninsular, sinó pel context d'aquella etapa històrica en la qual no sols les monarquies semblen reeixir o voler reeixir a coronar un paisatge suposadament només feudal, sinó que, cosa més important, els territoris històrics coronen el seu propi cicle institucional amb els seus tres o quatre estaments, en el cas d'Aragó, amb una situació dialèctica amb la monarquia. Però aquesta idea de que existeix una continuïtat dintre de les institucions històriques que són una mica independent de la continuïtat o de la política del rei. Ara hi aniríem per cas aragonès. L'anàlisi de la legislació
en la qual és bastant complicat a vegades distingir furs, capítols i algunes disposicions reals del catòlic, permeten observar dos aspectes, un relatiu a l'estructura política del regne i un segon relatiu a l'organització judicial. El regnat del catòlic ja troba estructurada una diputació a la primera meitat del segle XV, amb un sistema electoral mixte de cooptació interna i sorteig al costat de la seva original funció de recaptació fiscal. Havia afegit, en el XV mateix, funcions defensives i de salvaguarda de les llibertats. La seva autoritat emanava de les Corts i la seva actuació es basava en complir i fer complir los fueros i libertades del reino. Ara, amb el catòlic, a Tarassona, el 1495, introduïa la insaculació. Les finances de la Diputació, que és un altre tema també, requeria un reparo general, ja que arrossegaven un greu dèficit i els interessos del deute desbordaven els ingressos. Molts creditors eren socialistes catalans, els quals havien deixat de cobrar durant la guerra contra Joan II. El reparo aragonès, potser assimilable al nostre redreç, que ja ho veig com una paraula, al meu entendre, més administrativa o fiscal que no pas econòmica, en el sentit de creixement que a vegades se li ha donat i que recorda molt el tema també de Mallorca, és una de les escletxes d'intervencionisme real, al meu entendre. Amb l'excusa del reparo, la monarquia en intervenir en el sanejament de l'hisenda de la Diputació d'Aragó feia una operació en profit propi, consolidada amb la Concòrdia de 1499. Amb tot, la Diputació, en els anys del catòlic, amplià la seva capacitat administrativa, jurídica i judicial. Hi ha disposicions en 1495 i en 1510 en aquest sentit. La Diputació controlava el frau fiscal, per exemple, sobre la circulació de mercaderies. I sobretot és interessant veure com intentava protegir les matèries primeres. Sobretot parla molt, molt de les llanes i el safrà. En aquest sentit. En el terreny de l'organització judicial també s'observa un moment frontissa d'un cicle institucional. Les Corts de Saragossa de 1493 desenvolupaven la Cort de Justícia, que si bé professionalitzava la institució emblemàtica, al mateix temps era un organisme col·legiat que limitava l'actuació del justícia i els seus lloctinents. El rei sobretot temia els processos forals de la institució que era aprehensió, firma de derecho i manifestació, amb els quals els aragonesos tendien a garantir les seves llibertats. I les Corts de 1510 i 1512 reiteren disposicions destinades a garantir els drets forals de la justícia. Però encara a Montsó, el 1510, es contrarrestava el poder de la justícia amb la creació d'un Consell de Juristes d'anomenament real, nucli de la futura Real Audiència. A Montsó, el 1510, s'aprovava l'abolició de la remandà. Per mi, a diferència d'altres interpretacions, no fou un èxit de la noblesa, sinó un èxit, per mi, a entendre, parlamentari aragonès, enfront del rei en matèria d'ordre públic. Per què? Doncs perquè l'abolició, en el text de l'abolició, al seu torn confirmava les facultats que els fueros concedien no sols als senyors, sinó també als municipis i a les comunitats en el terreny de l'ordre públic. Per tant, en tot cas, és una disposició ambigua en aquest sentit. Un afer que passaria desapercebut sense els processos de Corts és la súplica a 1610 al rei que fossin jurats els capítols sobre la Inquisició i el comissari de la Santa Cruzada. Tot eren mesures, aquestes disposicions que no es poden reproduir aquí, que demanen aquesta aprovació per part del rei, són mesures en defensa dels fueros, de la integritat de la hisenda i dels drets fiscals del regne. I això s'obtenia, en teoria, l'any 1512. Un requisit de les Corts eren els donatius, que sempre es recorda són graciosos, això també, sempre diuen són graciosos, els donem perquè volem. I aquí també poso uns quants n'hi ha, estan entorn de les 200.000 lliures, jaqueses, i el que jo també em sembla important és que el motiu del donatiu no són motius aliens als interessos d'Aragó.
perquè, per exemple, es parla de la conquesta del Magrib i també es parla, evidentment, de Navarra. Per tant, jo crec que aquests dos elements també havien d'interessar. És a dir, així és com després trobarem cors que els donatius són per guerres del rei que estan molt allunyades, aquestes realment sembla que estan molt properes. A la vista de tot el bloc legislatiu, cal dir que tot i la presència de factors senyorials, per exemple, la sentència de Celada de 1497 favorable als vassalls fou només d'abast local i les prerrogatives senyorials eren confirmades per Fuero a 1510, tot i això, la legislació cobria una realitat social complexa i defensava el regne d'un autoritarisme més ambiciós que modern. El règim senyorial convivia amb la presència significativa, a part de Saragossa, de poders vilatans i de comunitats amb aldees i amb veu a corts. I aquestes no deixen, tot això vol dir que les corts no deixen de ser un moment de reequilibri del poder i sense elles l'autoritarisme real segurament hagués avançat molt més ràpid i sense fre. Per tant, des d'Aragó, doncs jo diria culminació institucional i de les institucions pròpies i de la justícia, per una banda, i per l'altra banda, disposicions de caràcter també econòmic que la reparació de la posada en marxa de la Diputació hi ha una intervenció del rei en beneficis propis, però després veure els impostos es veu molt bé com intenten defensar les matèries primeres. El cas valencià compta amb els treballs d'Ernest Balaguer, que ja ha remarcat a més d'una ocasió la vella dependència de l'hisenda de la ciutat de València a les pressions financeres de la monarquia, a través sobretot de la figura del racional de la ciutat. En aquest context, les convocatòries de cort del Regne Valencià quedaran molt condicionades per aquesta dependència i pel sanejament de les seves finances. Un altre cop, sanejament de finances. És un aspecte important de la corona en un moment determinat. Amb tot, el Regne Valencià no era només València, sinó un regne marítim amb una important estructura agrària i urbana que explica que, tot i les derivacions negatives resultants de la personalitat subordinada de la capital, la legislació de les seves corts revelen un caràcter econòmic-social, al meu entendre, potser més diversificat que l'aragonès. Evidentment, som davant d'una societat feudal i fins i tot amb components colonials per la mà d'obra mudèjar. Els drets eclesiàstics, delmes i primícies i la immunitat de l'Església mostren un règim senyorial fort, Montesa, per exemple. A més, en 1488 el rei reconeixia deutes i jurisdicció a la noblesa. Ara bé, al costat de tot això, la legislació també revela una economia comercial activa que en matèria d'impostos del regne tenia clar el pes de la venda de manufactures. Per exemple, podíem comparar el tall del drap amb la bulla catalana. O reclamava poder batre moneda d'argent per poder comerciar, el 1510. Per tant, vol dir que hi ha realment un dinamisme. Aquesta societat, amb un dret familiar poderós, això també es nota, defensava del fisc reial i de la Inquisició els béns de domini directe i els béns de domini útil, el 1510. I la reclamació contra la Inquisició i la Cruzada de 1510 també ho demostra, com el cas aragonès. Aquesta economia, per imperatiu sobretot de la política real, arrossegava grans deutes i això ho verificava tant els furs de 1488 com els de 1510 sobre censals, com les pensions de censals carregades sobre el donatiu per poder rescabalar altres censals venuts per pagar el rei. A la ciutat de València i probablement en conjunt del territori valencià, dins una taranyia censalista, reclamava de totes maneres sempre en corts la possibilitat d'unes tímides actuacions de sanejament de les finances pròpies dintre d'aquesta pressió del deute sobre les finances del rei, sobre el territori. Pel que fa a l'administració pública, les lleis contemplen el funcionament de les corts que es volien triennals. En 1488 demanen corts triennals. I contemplen també la marxa de la Diputació del General, que també ja era un element creat anteriorment, i les funcions de la governació en el terreny de la justícia. Una nova normativa afirma la insaculació de les ciutats i viles, però no excluïa València, com a mesura destinada a preservar el poder del racional sobre el règim municipal per les raons financeres del rei.
Amb tot, els furs o capítols sortits de les Corts mostren la preeminència de la ciutat de València. Per exemple, la seva àmplia jurisdicció, entre altres coses, sobre marjals, sèquies o sobre el port de Cullera, per exemple. Bona part de la justícia passava per les competències judicials de la governació i la seva normativa té un valuós caràcter de garanties envers el reu. També passa això amb la justícia d'Aragó. En aquest context històric i totes les inquietuds que ja començaven a haver les Alpujarres, encara es prohibia expulsar els sarraïns o forçar-los, es prohibia forçar-los a fer-se cristians i s'instava el dret dels moros a negociar amb els cristians. Ja també és interessant veure aquestes posicions d'acords. No trobem coses semblants en el cas aragonès. Els préstecs al rei no estalviaven els donatius tampoc a Corts. El desglosament del donatiu, sobretot en el cas de Valencià, que els donatius anaven a unes 125.000 lliures, el desglosament del donatiu permet veure els lligams entre aquest i préstecs i deutes reals. I a més encara hauríem d'afegir el compliment per part del rei de la Concòrdia d'Arenós, per la qual havia de solventar i fer esment de la confiscació dels anys de guerra contra Joan II d'aquesta baronia. Que això sembla, la baronia la veus constantment a Corts, aquesta, el problema d'aquesta baronia. També podem dir que en aquest cas, també en el cas dels donatius, poden ser sortir al Magrib, sol sortir també a Navarra, i aquests problemes de tipus general. El cas català, el pactisme era el model de tots els regnes de la corona. Tanmateix, a Aragó i al Regne de València no hi trobem, pel que fa al segle XV, un equivalent a l'observança catalana de 1481. Una Constitució que tampoc no era pas la primera sobre el tema a Catalunya i que cal entendre com una manera de contrarrestar els resultats d'una guerra, l'eix polític de la qual, sense menys tenir els conflictes socioeconòmics simultanis, havia estat precisament el pactisme, i bé calia buscar un nou punt d'equilibri com a alternativa a la concòrdia o capitulació de Vilafranca de 1461. Si no hi hagués hagut aquesta concòrdia o aquesta capitulació, potser no hi hauria hagut observança, diríem, no? Vull dir que estan comparats els dos documents, és molt interessant. Com en els casos aragonès i valencià, a Catalunya, en Ferran II, l'organització i els procediments de la justícia adopten un caràcter d'enllaç o frontissa entre passat i present. El 1481 foren diverses les disposicions de garanties en els procediments judicials. La Cort General de 1493 fou la que reestructurà el Real Consell i creà la nova audiència. Totes les legislatures ferrandines contenen normes de millora organitzativa, de millores de procediments processals i de garanties de la justícia. I criden especialment l'atenció les normes destinades, per exemple, a frenar els procediments de venjança. No és fins al 1610 que apareix esmentada la figura d'un lloctinent aliè al rang real. La reincorporació dels comtats comportà també al 1610 disposicions organitzatives reals per via parlamentària. La postguerra, a més de la ruïna de les hisendes, heretava conflictes de tota mena, com el plet remensa, el desordre fruit de la desmobilització de les tropes i les diferències derivades de les confiscacions, que veig que també a Mallorca procedia. La legislació intenta restaurar l'hisenda pública, refer l'ordre públic i resoldre el plet remensa. Mentre el 1481 i el 1493 demostra, sobretot, la tasca de liquidar l'herència de la guerra, al final del regnat, 1510, 1612, 1615, insinua inquietuds de nou encuny, des de l'obligació d'obeir sometents de veguers i batlles a l'ordre públic, fins a les regulacions de les causes mercantils o la protecció de la producció manufacturera. La defensa que es fa dels drets del general a les Corts de 1493, 1510 i 1512 indiquen una institució fiscalment activa en una societat on realment la manufactura està recuperant-se i té un pes important. Molt significativa és, sota súplica parlamentària, la concessió real, que es farà molt clar amb el Carles V, la concessió real als catalans dels drets comercials a les terres de la Corona d'Aragó conquerides del Magrib. I també, evidentment, el tema de Navarra no és una cosa aliena a Catalunya si tenim en compte el tema del vescomtat de Castellbó.
per això de cara als donatius, això. Tot i l'activitat menestral i mercantil d'una societat agrària amb un pes important dels pagesos amb domini útil, l'ombra del règim senyorial persistia. No entrem en les pèrdues de jurisdicció real, patrimoni públic, en favor de la jurisdicció baronial. Només cal remarcar les limitacions posades per Ferran II, mitjançant en aquest cas primàtica real, a les limitacions del seu patrimoni per 30 anys. Pragmàtica que l'emperador Carles prorrogà i que és important aquestes pragmàtiques perquè expliquen molts plets antisenyorials dels segles moderns. Quadrar els comptes amb el rei no suposava alterar el pagament del donatiu graciós de corts. I també trobem que hi ha una sèrie de donatius que ja s'expliquen en torn als 300.000 lliures i que, torno a insistir, en aquest cas els donatius no semblen tan aliens als possibles interessos de l'objectiu que en teoria permeten cobrir. La restauració política comportà certs canvis en les estructures institucionals amb el sanejament de la hisenda en benefici del rei i la més coneguda, la implantació de la insaculació. En quaderns d'acords no fan explícit aquests quaderns d'acords el complet, els privilegis, les concòrdies, les pragmàtiques reals del regnat, com les relatives als oficials reials o a l'administració del fisc real o la de la restitució de les confiscacions de la guerra passada, no cal dir la importància de la sentència arbitral de Guadalupe amb el seu complement de 1488, que de fet complementen, reforcen els delmes i les primícies, per exemple, el 1510. Això també s'ha de dir, el 1610 hi ha també tota una mena de disposicions que van reforçar aquests drets senyorials. També aquí cal afegir que trobem la súplica contra la Inquisició i contra la Santa Cruzada, ara 1510, obtinguda a 1612. Quina és la conclusió de tot això? Podem dir que les estructures econòmiques del regne no eren semblants. La legislació revela uns regnes peninsulars marítims més dinàmics econòmicament i amb una realitat social més diversificada que no pas segurament l'anterior aragonès, on d'altra banda tenen un pes molt important, i això s'hauria d'analitzar, les comunidades d'aldees, això també és, que són contrast això amb la singularitat més pròpiament urbana de Catalunya i fins i tot del Regne de València, on aquesta pràcticament no existeix, aquesta figura de les comunidades d'aldees. Des de la perspectiva econòmica, em sembla poder identificar la complementarietat entre un Aragó de matèries primeres, unes matèries primeres que Aragó vol protegir fiscalment, i una Catalunya de caràcter més manufacturer. I observar el Regne de València, no mudèger, en bona part com una continuació de la Catalunya vilatana, marítima i comercial. Tots els tres regnes posen l'atenció, demostren que la monarquia en els procediments de sanejament de les hisendes públiques ha fet operacions financeres complexes, potser en diríem ara l'enginyeria financera, jugant amb els censals, els crèdits i els interessos, baixant interessos, aquest que estava més barat. Això, penso que s'hauria de fer un estudi sobre aquest tema, el sanejament públic amb l'entrada de Ferran II en els tres regnes, perquè això ho trobem a Aragó, ho trobem a Catalunya i ho trobem a València, amb una condició especial a València, que és el cas d'un endeutament ja en l'època del magnànim molt considerable. Evidentment, el feudalisme hi pesa en uns i en altres i juga, per exemple, en tot el pes del delmes i primícies. Si bé potser en uns juga més la senyoria directa que la jurisdicció senyorial amb tots els seus requisits. O sigui, això també seria d'haver, segurament, que hi ha una part de Catalunya molt més clarament que quan diem règim senyorial és senyoria directa més que estrictament jurisdicció. A altres zones sembla que és jurisdicció i amb l'ous i això dona la impressió de que la cosa és així. I la monarquia tendeix realment a reforçar. Allà n'hi ha la senyoria directa, reforçar la senyoria directa, allà hi ha endelmes i drets, allà reforçar-los, i allà on hi ha jurisdicció, reforçar-los, això sí. El grau de reforçament depèn també d'aquest equilibri de forces internes als regnes. Des del punt de vista institucional, les diputacions dels tres regnes enceten la insaculació. Catalunya a les Corts de Barcelona en 1493, Aragó a les Corts de Tarassona de 1495 i el Regne de València, és a dir, la insaculació de la diputació, no de les ciutats.
el Regne de València a les Corts de Montsó de 1510. En cap cas, la nova norma d'elecció procedeix d'un ordre real, això també s'ha de dir, sinó que surt del procediment parlamentari. A vegades em sembla que ens hem de revisar una mica aquest tema de la insaculació. La nova normativa respon més a una maduresa institucional per allunyar conflictes i obtenir una reproducció sense tensions que un mer decisionisme real. Un altre aspecte que germana la política parlamentària dels tres regnes està relacionada amb la maduració del sistema judicial. L'acord de justícia en el cas d'Aragó, encara que aquell nucli inicial de la audiència, el Consell General i l'Audiència en el cas de Catalunya i la governació en el cas de Valencià són objectes de noves normatives orgàniques destinades a millorar la magistratura, el ritme de la justícia i els seus procediments. En totes elles, malgrat el seu estamentalisme, emergeixen aspectes que definiríem com a garantistes envers els sectors febles de la societat. Això també és una cosa bastant interessant. I d'oferir confiança, és a dir, no sempre garantir qualsevol arreu, el que li pugui passar, sinó oferir confiança i seguretat en els contractes i en els intercanvis econòmics. Això també és important analitzar-ho des d'aquesta perspectiva. D'altra banda, convé afegir que en els tres casos les Corts assumien greuges. I per tant, això, aquests no deixen de comportar un sentiment compartit del dret de la justícia. Més enllà dels habituals i repetides aspiracions a l'observança dels fueros o a l'observança dels furs o a l'observança de les constitucions, es presenta com una oposició compartida contra la política real, l'oposició a la Inquisició i a la Santa Cruzada. Aquí no podem fer tota la relació del que diuen. Els tres regnes ja havien mostrat la seva oposició al 1510, però hem de suposar que la monarquia, en assumir les butlles pontifícies pel que fa a la cruzada i pel que fa a la Inquisició al 1512, també implicaria el Regne de València, encara que aquest no hi fos. Sense descartar la voluntat autoritària del rei, allà on podia, la política real havia d'emmotllar-se a la correlació de forces socials i a les diversitats estructurals de cada regne, i així com les dinàmiques socioestamentals de tots ells. Per tant, en temps del catòlic, podríem concloure l'existència en ple desplegament institucional del rei, però també en ple desplegament institucional dels regnes, que va existir tant una política i tres regnes com un monarca i tres polítiques. Moltes gràcies. Gracias, Eva. Has demostrado lo que ya sabíamos, tu profundo conocimiento sobre las instituciones parlamentarias en la Corona de Aragón, y además has abarcado tanto Aragón como Cataluña como Valencia. Muchas gracias. Y vamos a terminar la sesión vespertina, antes de pasarlo, claro, al coloquio, con la intervención del profesor Tomás Montagut, de la Universidad Pompeu Fabra, que nos va a hablar de las diputaciones del general. Tienes la palabra. Moltes gràcies. En primer lloc, doncs, agrair al professor Balanguer aquesta invitació que m'ha permès doncs, estar aquí avui parlant d'un tema que m'interessa. I un tema que em va donar va ser el de les diputacions del general dins del marc de la monarquia i les institucions dels territoris. Aleshores, jo ho exposaré a través de tres punts, bàsicament un plantejament general que afectarà, per ser general i més de tipus de pensament jurídic-polític, a totes les institucions, però després, com ja va avançar el mateix professor Balanguer, em centraré a la història de la Generalitat de Catalunya i a la Generalitat i la monarquia de Ferran II, serien els tres punts. Bé, pel que fa al plantejament, diríem que les diputacions del general existents a partir d'un determinat moment de la baixa edat mitjana en la Corona d'Aragó són corporacions de dret públic titulars d'una jurisdicció general que obté la seva validesa en el marc del procés històric de construcció de les monarquies cristianes europees i dels seus ordenaments jurídics. La cultura jurídica europea que vivificarà a les diputacions del general i els seus drets és la del ius commune, romà canònic,
que supera la concepció subjectiva del dret dominant durant el predomini de la societat feudal automedieval, basada aquesta en l'autotutela del meu dret, en la fidelitat i en la conveniència. A partir del segle XII s'afirma una nova concepció no subjectiva, sinó objectiva, que situava el fonament de tots els regnes en el dret natural cristià que Déu, creador de totes les coses, havia establert de forma ordenada i racional en elles, per bé que d'una forma ruda que calia polir. Els juristes lletrats, per fer aquest poliment, trobaven positivitzat aquest dret natural cristià com a ratio scripta en el dret canònic i en el corpus juris civilis de Justinià, de manera que els doctors de les noves universitats de Bologna, Montpellier, Tolosa, etc., interpretaven els textos civils i canònics per donar una resposta jurídica a les noves qüestions i exigències que plantejaven les societats territorials i locals europees. Segons el pensament jurídic dominant a partir del segle XII, el dret civil romà havia estat inspirat i concedit per Déu al poble romà i el model d'imperi que oferia havia estat assumit per l'Església per configurar la res pública cristiana, la única comunitat política possible on convivien harmònicament sota la tutela de l'Església el Sacre Imperi Romà Germànic i les diverses monarquies cristianes, entre les quals la de la Corona d'Aragó. Segons la visió política de la teocràcia pontifícia, els romans tenien els reis per elecció, fins que el poble, a qui pertanyia l'elecció, va traslladar l'imperi i la potestat pública a l'emperador. Més tard, l'emperador Constantí va traslladar l'imperi d'Occident a l'Església. Aquesta va suprimir l'imperi grec d'Orient i el papa Esteve i el papat van transferir l'imperi dels grecs l'any 800 a Carlemany i més tard als emperadors germànics. Així, el gran jurista Vicente Arias de Balboa, que farà un dictamen sobre la successió al tro de la Corona d'Aragó a petició de Ferran d'Antequera, ens dirà, tradueixo al català, i així l'Església va constituir emperador en lloc del seu imperi romà i dels grecs, sota certa forma, donant a determinats prínceps i prelats la facultat d'elegir emperador i reservant-se per a ella la confirmació i la coronació. En aquesta visió, la representació descendent de Déu i ascendent del poble que ostenten tant el papa com els reis i l'emperador s'harmonitzen al concloure Àries dient que amb dos principats, espiritual de l'Església i temporal dels reis i emperador, i les seves coses públiques i el fisc procedeixen de Déu, foren promulgats pel poble per inspiració divina i es pensava que el dret fou descobert per Déu per als romans per raó natural. Aquest plantejament de la doble representació del monarca sotmès al poder del papa aviat serà contestat per molts monarques, entre els quals els de la Corona d'Aragó, que reivindicaran l'exemptio imperi respecte al papa i a l'emperador. Si Pere el Catòlic va anar a Roma a l'any 1204 per rebre la consagració en la dignitat reial i la coronació de mans del papa, el seu successor, Pere el Cerimoniós, el redactar per escrit a l'any 1353 les ordinacions sobre la consagració i coronació dels reis, va deixar ben palès un costum introduït feia temps, segons el qual els reis de la Corona d'Aragó es coronaven ells mateixos, prenent directament de l'altar la corona i sense cap intervenció ni ajut en aquest acte del legat pontifici. La recepció del ius comune europeu a la Corona d'Aragó, amb la difusió de la ciència jurídica bolognesa i del seu pensament polític a partir del segle XII, va comportar l'assimilació de figures jurídiques modernes, les quals van contribuir a la gènesi i a omplir de contingut la potestat pública del monarca
alhora que el reconeixement de la llei i el seu renaixement en tant que font de producció del dret general. Una de les categories rebudes del ius comune és la de jurisdictio. Amb jurisdictio es designa la potestat pública que atorga als seus titulars competències legislatives, de govern, judicials i gracioses. La noció de jurisdicció és la clau de bòveda de la construcció de la Constitució Política de la Corona d'Aragó i la dels seus regnes i terres, perquè a l'admetre graus i nivells diferents, la jurisdicció permetia articular, coordinar i harmonitzar els diferents poders públics existents dins d'aquella comunitat de comunitats que era la Corona d'Aragó. Així, podem distingir tres nivells de jurisdicció: universal, general i especial. La jurisdicció universal corresponia a l'Església i també als emperadors, però també aquells reis que havien assolit l'exemptio imperi, per tant, el monarca, d'acord amb el procés de transformació de la Corona d'Aragó d'unió matrimonial amb Ramon Berenguer IV a unió personal amb Alfons el Cast i a unió territorial amb Alfons el Liberal. Les seves competències afecten a matèries de gran transcendència com són les relacions exteriors, la guerra i defensa, la justícia universal i el real patrimoni. Un segon nivell és el de la jurisdicció general. Inicialment correspondrà al rei com a titular de la dignitat real o principal en cada regne, Aragó, València, Mallorca, Cerdanya, etc., o terra, Catalunya, Montpeller. És una forma d'organització monista de la monarquia o de la jurisdictio generalis. Al rei li correspon les potestats legislatives, judicials, governatives, gracioses, en els seus nivells màxims. Fa les constitucions o lleis generals obligatòries per tots els naturals de la terra. Moment que apareix la concepció de natural com a vincle jurídico-polític de subordinació i també la noció de frontera. Tanmateix, a partir de 1283, i centrant-nos a partir d'ara només en Catalunya, s'estableix el pactisme jurídic, una forma d'organització dualista de la monarquia o de la jurisdictio generalis, per la qual es reconeix la dimensió política de la comunitat general i la seva institucionalització com Universitas Catalonia o General de Catalunya. A partir d'aquests moments, per fer la llei general a Catalunya, s'haurà de comptar amb el consentiment del general, representat en la Cort de Catalunya, que adquireix d'aquesta manera una participació en la jurisdictio generalis, és a dir, en la potestat pública de Catalunya, la comunitat general. L'adjectiu general s'ha substantivitzat. De comunitat general passa a ser el general. Aquest és el tema que ens ocupa avui, però abans d'endinsar-nos en ell, hem d'esmentar breument el tercer nivell de la jurisdictio. El tercer nivell és el de la jurisdictio specialis, unes potestats públiques que poden tenir un àmbit local o personal. En el primer cas, es tracta dels municipis i dels senyorius jurisdiccionals. En el segon cas, de totes aquelles corporacions integrades per aquells membres que participen d'una matèria d'identitat professional o col·lectiva, com els gremis, consolats de mar, estudis generals, confraries, etc. etc. Passem ara a veure la història de la Generalitat de Catalunya. Els treballs de l'Albert Estrada Rius, d'Isabel Sánchez de Movellán, de Miquel Pérez Latre, de Maria Teresa Ferrer, Joan Maria Sanz, Víctor Ferro, Eva Serra, Ernest Balanguer, Manuel Sánchez i Pere Ortí, Josep Catdeferro, Joan Lluís Palos, Joaquim Albareda, entre d'altres, han suposat una renovació i un avenç molt notable dels coneixements que teníem fins fa un parell de dècades sobre la història de la Diputació del General de Catalunya i dels períodes més crítics de la seva evolució, representats aquests vells coneixements pels treballs d'Antonio de la Torre del Cerro i d'Ignacio Rubio i Cambronero.
La Diputació troba els seus antecedents a finals del segle XIII, quan el monarca es trobava en una situació política de debilitat arran de la conjuntura desfavorable de les relacions internacionals del moment. Davant l'atac dels enemics francesos i, com ja hem dit abans, el monarca va haver de cedir i delimitar la seva jurisdicció pel que fa a l'àmbit de la Constitució del dret general. A les Corts de Barcelona de 1283, els estaments socials dels eclesiàstics, prelats i religiosos, dels militars, nobles i cavallers i dels homes lliures de les ciutats, viles i llocs reals van aconseguir un reconeixement de la seva entitat i de la seva capacitat per intervenir i consentir de forma necessària quan a l'aprovació dels Estatuts Generals i Constitucions de Catalunya, la seva llei general per excel·lència. D'aquesta manera, els estaments formaran cossos o corporacions de cadascun dels braços de les Corts que amb el nom de general o d'universitat trobaran un nivell superior d'organització en la Universitas Catalonia, que apareix així ja en les Corts de 1283, la Universitat dels Tres Estaments o General de Catalunya. Així, per exemple, també veiem a la Cort General de Catalunya que serà convocada i celebrada per Ferran el Catòlic a Barcelona 1481-93, 1503, a Tortosa 1495 o a Lleida 1515, o en el marc de les Corts Generals celebrades als regnes i terres de la Corona d'Aragó, de Samar a la vila de Montsó el 1510 i el 1512. En tot cas, sempre sota la seva presidència o de la reina germana de Foix, i per tractar sobre el benestar de la terra i per fer les constitucions que Catalunya necessita per imposar i fer justícia als seus naturals. La guerra serà normalment la causa d'aquestes convocatòries i celebracions d'acord en les quals el monarca demanava als estaments els subsidis que calien per finançar les seves campanyes militars i les seves polítiques públiques. En els tractes duts a terme en el si de les Corts, els estaments aconseguien, a canvi de donar diners al rei, les concessions jurisdiccionals necessàries per anar vestint davant el fisc del monarca i, com diu l'Estrada Rius, un erari extraordinari de titularitat exclusiva del general de Catalunya. Un dels eraris públics populars, és a dir, no reials, més antic d'Europa. La monarquia dualista de Catalunya es fonamentava en aquests dos pilars institucionals de la fiscalitat pública general: el fisc del monarca i l'erari del general de Catalunya. Dos categories, fisc i erari, del dret romà, tretes del dret de l'imperi. Príncep i principat es relacionaven institucionalment en matèria de fiscalitat no d'una forma jerarquitzada del principat respecte del príncep, sinó d'una forma simbiòtica i de coordinació. Naturalment, l'escenari d'aquest concert o desconcert a vegades de jurisdiccions seran les assemblees de corts. Les figures jurídiques dels poders i de l'organització del general i les dels donatius, de les generalitats, dels tributs i prestacions ordinàries i extraordinàries, com la dels coronatges, maridatges, el prínceps namque, les generalitats, etc., seran els instruments jurídics que formalitzaran en cada cas els resultats de les sempre dures i intrincades negociacions que es duran a terme en el si de les Corts o Parlaments o a vegades a fora de la celebració d'acords entre els dos poders d'aquesta organització política dualista, el rei i els estaments. Ens tocarà analitzar en l'apartat següent algunes de les Corts celebrades durant el regnat de Ferran el Catòlic quant a la seva producció normativa. Tanmateix, durant el primer període de formació històrica del general, que arriba fins a l'entronització de la nova dinastia Trastàmara, el 1413, les disposicions reals i d'acords que atorgaven poder i jurisdicció al general i al seu erari van ser aplegades en diversos llibres i quaderns, entre els quals destaca el llibre anomenat més tard de les vuit senyals, que actualment és l'objecte de la tesi doctoral de Pere Ripoll. Al segle XV i sobre la dinastia Trastàmara, la Diputació del General assoleix la seva plenitud política
amb ocasió d'una conjuntura econòmica molt favorable que coincidia amb les absències perllongades del monarca i amb el moment crític de la Guerra Civil, 1462-1472. La Generalitat, en aquest cas, hagué d'assumir la direcció política del Principat en la seva guerra contra el monarca, el qual finalment, com és ben sabut, va guanyar. Com ens indica Ernest Balaguer, després de la Guerra Civil de 1462 i 1472 i de la capitulació de Pedralbes, la situació del Principat i, sobretot, de la Generalitat vençuda no era precisament una bassa d'oli. Per fer front als deutes i les corrupcions existents dins de la Diputació del General i alhora per reforçar la seva autoritat, Ferran II va intervenir el govern de la institució dues vegades, 1488 i 1491. Va segrestar els seus càrrecs i es va proveir directament de persones afectes. També es va procedir al sanejament de les finances, tot descarregant de deutes al general. El redrés del general establert en les Corts de Barcelona del 1493 va introduir el règim d'insaculació per a l'elecció dels diputats i oïdors de comptes amb la consegüent reducció del seu autogovern. El llibre dels quatre senyals reflecteix el poder i el moment de plenitud política del general, 1413-1455, en recollir els textos jurídics fonamentals que formalitzaven la jurisdicció suprema del general i el règim jurídic de les seves competències tributàries i administratives més rellevants atorgades en les primeres dècades del segle XV, entre 1413-1422. El llibre es completa amb les disposicions que contenen les reformes posteriors de 1433, 1452 i 1455, amb les quals el general assolia l'esmentada plenitud institucional. Cal destacar que ja en aquest període apareixen les comissions paritàries interestamentals, les divuitenes, i les juntes de braços, com a figures organitzatives ben vives, les quals, al costat del consistori dels diputats generals i oïdors de comptes, col·laboren en la definició i en l'exercici de la jurisdicció del general. Malgrat que el llibre dels quatre senyals incorpora algunes disposicions escadusseres de Ferran II en benefici del general, no s'inclouen les disposicions reformistes aprovades en les Corts del 1481, 1493, 1512, celebrades sota el seu regnat. Ja per acabar, el tercer punt, la Generalitat i la monarquia de Ferran II. Kantorowicz va explicar que la teologia política medieval va facilitar la figura del cos místic per conformar la naturalesa política de les monarquies cristianes de l'Europa medieval. Així, el Principat de Catalunya és un cos místic del qual el rei és el cap i els estaments socials són els membres o l'ànima, que està configurada com Universitas Catalonia o General de Catalunya. El General de Catalunya està representat en el seu nivell suprem pels estaments eclesiàstic, militar i real reunits en la celebració de la cort, malgrat que aquesta representació té un punt feble, que és el seu caràcter temporal. Només hi ha representació orgànica del general durant la celebració de les Corts, que, com sabem, es reuneixen de tant en tant, només per convocatòria del rei i sense una periodicitat regular. Un cop licenciada les Corts, el general es quedava sense representació orgànica. Per fer front a aquest problema, va sorgir la Diputació del General, organisme integrat en el seu nivell suprem des del 1413 per tres diputats generals i tres oïdors de comptes, que congregats formaven el consistori de la Diputació del General o de la Generalitat. I representaven vàlidament el general de Catalunya, per bé que durant la celebració de Corts estaven jeràrquicament subordinats als estaments de les Corts. La relació entre les potestats públiques que exerceixen el cap i l'ànima del cos místic és allò que determina la constitució política del Principat, la qual es basa en dos principis fonamentals, el de l'imperi del dret sobre tot el cos i el del pactisme jurídic entre cap i ànima. La interpretació d'aquests principis no serà pacífica
I així ja hem vist com Ferran el Catòlic, tot i respectar l'estructura general d'aquest sistema constitucional, es considerarà autoritzat per intervenir directament i per sobre del dret, reformant o redreçant directament l'estructura institucional del general per fer que d'alguna manera depengui de la seva autoritat. El segrest de drets del general i la famosa intervenció en l'autogovern de la Generalitat modificant els mecanismes d'autoorganització a l'introduir el sistema d'insuculació i d'habilitació d'insaculats per elegir els membres del consistori del general va ser qualificat com un cop d'estat. Era un cop d'estat, sí, com havia dit ja Teodoro Creus al segle XIX, però, segons Vicenç Vives, justificat perquè era, citem textualment, un benefici en benefici del bé universal i no del particular. És clar que el que decidia el que era el bé universal era el monarca unilateralment, contra el que estava establert al principi del pactisme jurídic. Ens interessa, però, ara fixar-nos no en aquests moments d'excepció de la Constitució política del cos místic de Catalunya, sinó en el seu funcionament normal i en el paper o funcions que exerceix la Generalitat de Catalunya com a titular d'una potestat pública general o jurisdictio generalis, sobretot al territori català i pel que fa a les competències fonamentals que tenia atorgades en l'àmbit tributari i d'observança del dret. A través de les vies legislatives, governativa, judicial i graciosa, la Generalitat actuava, per una banda, com a corporació política que portava les veus del general de Catalunya i, per l'altra, com a entitat administrativa encarregada de la reglamentació, col·lecta, recaptació, persecució judicial dels fraus i gestió dels tributs o generalitats i de la defensa jurídica de l'imperi del dret actuant per diverses vies davant l'administració judicial o governativa del monarca per demanar la revocació de les contrafaccions i el restabliment del dret català violat. Sobre l'aparell administratiu de la Generalitat i el seu funcionament ordinari en el segle XV, disposem del llibre de l'Isabel Sánchez de Movellán que transcriu com a apèndix el seu treball el memorial que va redactar sobre la institució Antoni Llombart, escrivà major de la Diputació del General des del 1464 i un bon coneixedor dels seus mecanismes interns i de la seva activitat administrativa. No endebades, trobem ja Antoni Llombart com a notari jurat de l'escrivà major Bernat Noves el 1444. I gairebé 50 anys més tard encara està fent anotacions al material en època del regnat de Ferran el Catòlic, el 1493. I diu, vull, escriu ell, vull gloriosíssimament regnant. Per Isabel Sánchez sabem que completaven el consistori del general els dos advocats i l'escrivà major. Un feia, aquests dos advocats, de defensor de les causes que es presentaven davant del Tribunal del Consistori i l'altre hi feia d'assessor jutge. L'escrivà major aixecava acta de les deliberacions del consistori i tenia el deure d'inscriure i continuar en un manual els contractes sobre els arrendaments dels drets de la Generalitat. El regent dels comptes portava la comptabilitat de la Diputació. El racional era un examinador dels comptes del general i dels comptes dels diputats locals. Hi havia, a més, una gran quantitat d'oficials menors. Els tributs, drets o generalitats més rellevants utilitzats per satisfer el donatiu al rei compromès en les Corts van ser el dret de les entrades i eixides, el dret de la boia de plom i segell de cera i el dret de les joies, que només es cobrava a Barcelona. La Diputació, com se sap, hagué de recórrer a la emissió de censals morts i a deute públic, a més amb la garantia de la institució. Les generalitats es cobraven a través del sistema d'arrendament o venda i d'encomanació. El general
feia també el control de la tributació a través del sistema de cerques i visites. I els abusos i fraus, molt nombrosos, van ser perseguits davant els tribunals de la mateixa Generalitat i segons un procediment judicial que admetia dues instàncies dins de la mateixa Generalitat on acabaven necessàriament totes les causes amb sentències fermes i inapel·lables davant la jurisdicció reial. La normativa que regula el règim jurídic de la Generalitat és diversa. Per una banda, els capítols i actes solemnes d'acords estableixen la regulació del donatiu, la dels poders dels diputats i l'estructura orgànica de la institució. Els capítols i ordenacions del general i els capítols del redrés van reformant i desenvolupant la normativa fundacional. La pràctica, forma i estil d'aplicar aquesta normativa general també era molt rellevant pel que fa a l'efectivitat de les normes en casos concrets. En aquest sentit, cal tenir en compte les deliberacions del consistori sobre casos dubtosos que culminaven en actes decisoris que implicaven una duplex interpretatio, és a dir, servien per resoldre el cas concret i establien un costum, pràctica o estil burocràtic que se seguia de forma general en el futur davant de casos anàlegs. D'aquestes deliberacions en va ple el memorial de l'Antoni Llombart. Per la naturalesa d'aquesta comunicació no podem detallar més les característiques o els resultats d'aquesta potent estructura administrativa que era la Generalitat en èpoques de Ferran el Catòlic. Si més no, recordem que s'estructurava segons els mateixos principis rectors dels grans oficis públics que les monarquies cristianes més medievals i modernes a Europa anaven construint com a mitjans auxiliars de les seves potestats en matèria de govern, de justícia, d'hisenda i de guerra. Així, també veiem en la Generalitat Catalana del segle XV l'aplicació del principi de jerarquia que subordina els oficials a llurs superiors, en aquest cas amb el vèrtex últim els diputats generals i oïdors de comptes. S'imposa també el principi de justificació documental, de registre i d'arxiu, pel que fa a la gestió política, tributària i judicial encomanada a la Generalitat. El ric i ordenat arxiu del general es va configurar com un potent instrument d'informació al servei del govern de la Generalitat. A través de la normativa orgànica abans esmentada s'aconsegueix la delimitació precisa dels drets, obligacions i prohibicions de cada oficial del general, així com la divisió ordenada del treball entre tots ells. També s'organitza un sistema de salaris, malgrat que a la llarga no es podrà evitar la patrimonialització d'alguns oficis. En definitiva, el nivell d'organització administrativa de la Generalitat de Catalunya en època de Ferran II és molt alt i es posa de manifest en la conducció coordinada i precisa dels assumptes sota la direcció dels diputats generals des de Barcelona i dels diputats locals que presideixen les circunscripcions administratives i col·lectes amb les quals la Generalitat ha dividit el territori de Catalunya per poder fer efectives les seves competències jurisdiccionals. La dimensió més política, i amb això acabem, que administrativa de la Generalitat es concretarà en la missió que té assignada en la defensa del principi de l'imperi del dret a Catalunya. En aquest sentit, bé podem dir que Catalunya era en aquests moments del segle XV una societat iocèntrica. En l'edició incunable de les Constitucions fetes per Ferran II en la primera cort de Barcelona celebrada en el capítol de la Seu a l'octubre de 1481, trobem el capítol 22 que porta per rúbrica l'observança de les Constitucions eusatges, etc., e perpetuació dels capítols del rei en Martí. Es tracta de la famosa Constitució Poc Valdria, que constitueix una fita senyera en el procés històric de reforma de la justícia universal iniciat per les Corts Generals de la Corona d'Aragó en la segona meitat del segle XIV per defensar el iocentrisme de la monarquia, diríem, dualista, un model de monarquia dualista, i que va culminar a Catalunya amb els capítols del rei Martí aprovats de forma provisional en les Corts de Barcelona de 1410. Els objectius de política legislativa que perseguien els 18 capítols aprovats pel rei Martí
i convalidats per Ferran I en les Corts de Barcelona el 1413 i ara el 1481 perpetuats, consistien en aconseguir la independència judicial respecte al poder polític, limitar els privilegis del fisc, afirmar la primacia de l'ordre jurídic sobre el polític amb la determinació dels drets objectius, subjectius i adjectius que han d'imperar i reforçar el control de l'observança del dret. Sí, acabo ja. Continuant doncs, en aquesta línia d'institucionalitzar el control de l'observança de les lleis i del dret, la Constitució poc valdria i, com tots sabem, pues, obliga a aquesta tasca de control a la Generalitat. El síndic del general i els advocats i escrivans de la Casa de la Generalitat són els que instigaran i que faran l'actuació, diríem, de demanar la revocació d'aquestes contrafaccions i de restabliment del dret vulnerat. Bé, doncs aquestes corts i les següents és el que aniria repassant sobre aquest punt de l'observança del dret i que podrem veure de forma més desenvolupada en la meva ponència escrita. Moltes gràcies. Gràcies.